CUP des de fa 6 anys. Quina base hem pensat un projecte des d'una base sobirana alimentària, en el qual intentem doncs, avançar cap a la sobirana alimentària. Estem suant, estem batallant, i un dels temes que ens preocupa més és els bancs de terra. Els hem començat a treballar, però creiem que ens anirà molt bé, doncs, és una debat per compartir experiències tots plegats de cara a millorar doncs, el nostre i altres funcionaments de bancs de terres. Jo us dono aquesta benvinguda a nivell local i a l'estat, perquè passo la paraula a la Clara, que és del grup de pagesia de la CUP, que és, doncs, explicarà més com està escobert tot i el que anem a fer. Bueno, primer de tot, moltes gràcies a totes i tots per ser aquí avui. Disculpeu el retard amb tants ponents i a vegades sent un lloc així una mica diferent, no?, el que és la capital, costa trobar-nos a l'hora, no? Contextualitzar una mica aquestes jornades, no? Les jornades neixen per una banda perquè des del grup de sobiranies estem acompanyant el procés des de l'inici de la sobirania alimentària a Navàs i hi havia una reclamació clara de fer, doncs, engegar aquest projecte de banc de terres, i per l'altre, com a grup de pagesia de la CUP també, i des de que es va configurar el projecte ja, el programa de les passades eleccions, un dels temes candents era precisament l'accés a la terra. Precisament per aquestes dos interessos que confluïen, doncs vam pensar que era molt interessant des del grup de pagesia organitzar aquestes jornades en clau una mica donar respostes a tots aquells municipis, a tota aquella gent que des de diferents àmbits doncs, vol començar a engegar projectes al respecte, perquè això sí que ens ha arribat doncs des de molts punts del territori doncs aquesta demanda, no?, de gent que estan començant a engegar projectes a nivell municipal i que no saben massa com avançar. No? De fet, ja hi ha alguns projectes que han començat i han fracassat, alguns altres que han començat però costa que avancin, no? I una mica doncs, amb aquesta clau, no?, des d'aquesta perspectiva, neixen aquestes jornades. No? Doncs la idea ara al matí és fer una anàlisi, una síntesi, no?, de com està el panorama a nivell d'especulació, a nivell de preus, a nivell de perspectiva de territori, una anàlisi des del Parlament, no?, des de la institució, de que el CERC ens faci una radiografia de com està, doncs, el que s'està fent des del Parlament. I finalment la Vanessa, doncs, que està arribant, ve del Pallars, per tant se li disculpen aquests minutets de retard. La Vanessa farà una mica una radiografia de propostes que ja hi ha, sobretot a nivell europeu i a nivell català, de gestió de terres, no?, en clau de banc de terres o d'altres propostes alternatives. Val? Després d'això farem una petita pausa cafè refrigeri i després tractarem un altre tema que també des de la muntanya hi havia gent que l'havia reclamat, no?, i que no està tractant ningú, de fet, aquí a Catalunya, que és el tema de la gestió dels comunals. No? Tindrem el David Algar, que és una persona que és interessant del Comú Català, que explicarà una mica d'on surten aquest comú, no?, aquests comunals d'on surten i d'on ve tot aquest concepte. I tindrem la sort doncs, de tenir el Joseba, que ve expressament de Baztán, de la vall de Baztán, és l'alcalde, i ens explicarà un projecte que estan desenvolupant allà ben interessant també. I a la tarda ja després ens farem una radiografia als bancs de terres existents avui a Catalunya i farem tota una roda de treball més intens en clau d'intentar treure solucions o propostes de treball ja en diferents àmbits municipals, locals o els que siguin. O sigui que us convido a quedar-vos fins al final, no?, per anar agafant aquesta perspectiva del macro al micro i que cada un doncs, a casa seva, no?, pugui adaptar-ho i pugui treballar-ho com millor sàpiga. No? I res més, sense més ja us presento el Carles, que ens farà una mica... El Carles forma part de la revista Sobirania Alimentària, té un gran bagatge en el que són el coneixement de la gestió de la terra, dels preus, de l'especulació, etc. I ell doncs, ens farà aquesta primera perspectiva de com està avui el mercat de la terra a Catalunya. I després el seguirà el Sergi, doncs, com us deia, el coneixeu també, diputat de la CUP al Parlament de Catalunya, per la CUP, i farà una mica doncs, aquesta perspectiva més de institucional, però també de com enfoca ell aquest tema. Doncs aquí, us deixo, us quedo. Bé, comencem? Bon dia a totes. Agrair-vos que m'hagueu convidat a Navàs a aquesta presentació. Més que res perquè des de la revista Sobirania Alimentària fa uns dos anys vam fer un estudi sobre l'estructura de la propietat de la terra a l'estat espanyol i després a Catalunya, al País Valencià, Aragó, al País Basc, etc. I diguem que aquest estudi el que volem no és que es quedés perdut en una taula, sinó que també se li donés una utilitat i és una utilitat que s'està donant a altres territoris. I jo crec que abans de, com deia la Clara,
si hem de començar a fer propostes de com millorar la gestió de la terra, de com canviar el model de la propietat de la terra, jo crec que l'important, una de les primeres coses que s'hauria de fer és tenir una foto de com està actualment la terra i qui en aquest moment està acaparant o concentrant la terra. I avui us faré 5 cèntims d'això. Ara bé, no seria just parlar de sobirania alimentària, no seria just parlar d'accés a la terra sense reconèixer el paper que Via Campesina des de fa una vintena d'anys està donant a terme al respecte. Via Campesina és un moviment internacional que representa el campesinado, a la petita pagesia de tot el món, i bueno, són ells qui van, fa uns 25 anys, qui van inventar aquest nom de sobirania alimentària, que ara inclús la dreta està acaparant aquest concepte, i jo crec que de tant en tant s'ha de reconèixer el gran paper que està fent aquesta gent, i sobretot recordar que a Derio, al mes de juliol, faran la 7a conferència internacional de Via Campesina. És només reconèixer el seu paper, d'acord? Bueno, espero no enrotllar-me gaire, si m'enrotllo aixeco la mà i paro, més que res perquè ara us inflaré a dades. A dades de, que he trobat a partir dels censos agraris, de l'IDESCAT, etc., que he anat trobant. Que aquest és un altre tràmit, és dir, quan van començar a fer aquest estudi es van trobar molts problemes per tenir accés a les dades del cens agrari, perquè no permet creuar moltes dades i al final això diu molt per quin model s'aposta. No? El fet de que no puguem creuar dades, per exemple, de quantes dones tenen accés a la terra i d'aquestes quin tipus de cultiu es fa, aquestes dades no es poden creuar i existeixen. El que passa és que no les creuen. Això vol dir quin tipus d'accés ens faciliten els estats o els governs per poder saber estructurar la terra. Llavors, us donaré com titulars. No? Titular, és molt el que us comentaré, no són coses noves, sinó que al final són coses que ens han permès consolidar allò que ja es sospitava. Primera cosa és una pèrdua d'explotacions agrícoles, la pèrdua de la terra per cultivar i que hi ha un procés de concentració de terra. I aquí teniu un gràfic. No es veu, però bueno, és més que res per tenir idees. Llavors, a Catalunya, amb els darrers 10 anys, quan dic darrers 10 anys, és entre els dos darrers censos que he pogut accedir, del cens del 1999 i del 2009. D'aquí dos anys sortirà, suposadament, el cens agrari del 2019, que es podrà també veure quina és la situació real. Però penseu que en els darrers 10 anys, a Catalunya, cada dia s'han perdut 4 explotacions diàries. És a dir, que avui, quan acabem aquesta jornada, s'hauran perdut, bueno, sí, el que passa és que cada cop hi ha menys i, per tant, el volum, el nivell de pèrdua serà menys. Però el que preocupa és que d'aquestes prop de 13.000 explotacions que s'han perdut, agrícoles que s'han perdut en 10 anys, la majoria d'elles són petites explotacions que són de menys de 5 hectàrees. És a dir, que la petita pagesia, el petit pagès de tota la vida s'està perdent. I això s'està perdent no només per volum de terra, sinó que aquests estan desapareixent i qui està agafant aquestes terres són aquelles empreses, aquells agricultors amb capacitat d'inversió i amb capacitat de comprar aquesta terra. De superfície agrícola útil, és a dir, aquella terra que utilitzem per cultivar i produir aliments, a nivell de Catalunya no és que hi hagi hagut una gran pèrdua de superfície agrícola, però sí que hi ha hagut un traspàs. Si veieu aquests gràfics, hi ha hagut una gran pèrdua de terra de petites explotacions i aquesta ha estat agafada per aquells que tenen o estan concentrant cada cop més terres. I penseu que en els darrers 10 darrers anys, el 15% de la terra que estava en mans de petites explotacions s'han perdut o han passat altres mans. Llavors tot això el que ens provoca és una cosa que està passant de manera progressiva, és una gran una progressiva concentració de terres. Fixeu-vos, no sé si es veuen les lletres, però bueno. El 42% de les finques, de les explotacions agrícoles, només tenen un 5,19% de les terres. Per contra, un 4,63%, bueno, un 5% de les explotacions estan concentrant, acaparant més del 30% de la terra. I això és una cosa que si comparem censos dels 60 ara, doncs veiem que aquest procés de concentració cada cop és més evident. I aquí ho veieu amb més finques, no? Que per exemple, que veiem
el mateix, no? Que allà on s'estan concentrant més terres, on estan acaparant més terres, són aquelles grans finques a partir de 170, 100, de finques de més de 70 o 100 hectàrees. Però és la realitat. Després el que hem de veure, un cop fet aquesta foto, si estem d'acord amb aquest model, amb aquest procés de concentració o no. Llavors, ens vam sobretot per veure com s'estan distribuint la terra, si la distribució de terra és justa o no, vam agafar l'índex de Gini, que l'índex de Gini l'únic que fa és, amb uns valors, veure si a la capacitat o a nivell de distribució justa de la terra. 0, si tinguéssim un índex de 0, seria que la distribució de la terra és molt justa, és a dir, que tens 10 hectàrees i 10 persones, i per tant cadascú té les mateixes unitats, i si tenen un valor 1, és una distribució molt injusta de la terra. I bueno, i fixem-nos. Per exemple, a la Vall d'Aran ens trobem amb un índex superior quasi bé a l'1, però això ja vols, quan cliques Vall d'Aran veus que això és degut a que hi ha molta terra pública, o terres comunes que després a la tarda en parlarem, que tenen molta extensió de terra, i per tant és per aquest motiu. Però ens trobem, per exemple, que el Priorat, si es pot dir així, només amb aquest índex, és a les comarques que tenen una distribució més justa de la terra. Això només és l'índex. No vol dir que a Priorat s'estiguin fent bé les coses i tal, sinó que és un primer índex que ens pot ajudar a aprofundir més el que està passant. Un altre... Bueno, això és respecte a com es distribueix la terra. Però aquesta terra de qui és? Perquè bueno, la terra té una propietat, pot ser propietat pública, privada, d'empresa, de persones, etc. I aquí ens trobem una mica unes tendències, una mica preocupant, que s'està perdent terra pública. Per tant, si no fem res perquè aquesta terra pública no desapareixi, difícilment podrem apostar per terres comunals o difícilment des dels ajuntaments podrem fer propostes des de la nostra terra. No? I un creixement de societats mercantils, cada cop els pagesos que deixen la terra, quan no desapareixin, la compren societats mercantils, empreses, etc. I que hi ha dos factors importants, que ja ho sabem. No? Que aquella terra que és propietat de persones, són persones molt envellides, que són molt més grans de 55-60 anys i que estan en terres masculines. És a dir, les dones tenen molt poca visibilitat de la propietat de la terra. Que no vol dir poca visibilitat en el treball de la terra, al contrari. Bueno, això són percentatges i llavors només us demano que us quedeu una dada per després podeu treballar, no? Que en aquests moments Catalunya, en el 2009, tenia més de 100.000 hectàrees de terra pública, o sigui que són que pertanyen a alguna entitat pública, sigui ajuntament, sigui comarca, sigui mans comunals, etc. És una dada a tenir en compte perquè bueno, tenim, no supera el 10% de la terra que hi ha disponible, però és una data a tenir en compte si és que no volem que desaparegui. Sobretot per evitar això. Per evitar que amb els 10 darrers anys, és a dir, 1999 al 2009, prop de 44.000 hectàrees que eren públiques van desaparèixer. Quan dic van desaparèixer és que potser, a saber que això seria a investigar, no vaig tenir temps d'investigar-ho, però segurament amb aquestes històries d'Incasol i altres històries que s'han fet amb els investigats que s'han fet amb els darrers 20 anys, doncs han passat a mans privades. Llavors, estem d'acord aquest procés de venda pública, de venda de terres públiques segueixi? Quina solució li donem? Són reflexions a fer. Però el més preocupant és que de la mateixa manera que estan desapareixent les terres en propietat pública, estan augmentant aquelles terres que estan en mans d'empreses o societats mercantils. Bueno, diguem-ne, aquí no és tan una regulatòria tan evident, però bueno, podríem dir que tota aquesta terra pública ha passat en mans privades i de societats mercantils. Seria com una primera aproximació. I el que us deia, això són els colorets i, per exemple, el que és més fosc és allà on hi ha més presència de dones que són propietàries de terra. Però quan estem dient que són propietats de terres, les més fosques, estem parlant d'un 30% o no. És a dir, en canvi, el que són més blancs, com el Vall d'Aran, inclús el meu comarca, el Maresme, quasi bé no arriba al 10% de dones que tenen propietat de terres. És, diguem-ne, que és un percentatge molt masculins
molt patriarcals, que, bueno, que no ve d'ara, sinó que és una, el que s'ha anat arrossegant durant el temps. Llavors, bueno, aquí tenim una aposta. Volem promoure que també les dones tinguin accés a la terra? Volem que les dones no només tinguin accés, sinó que també decideixen sobre la propietat de la terra? O són factors a dir? Un altre aspecte més preocupant també és que tenim una població agrícola envellida, a nivell de propietat i a nivell de tot. No? I, bueno, i aquí teniu les dones. Al Baix Llobregat tenim un índex de que el 70% dels propietaris de la terra tenen més de 55 anys al 2009, per tant, ara ja deuen de passar als 60-65 anys, i bueno, és una mica tenir aquesta... I a Catalunya la mitjana és d'un 61%. És el 61% de les persones que tenen terres tenen més o tenien més de 55 anys. Si això ho ajuntem a que no s'està fent prou per el relleu generacional entre els joves, perquè les joves accedeixin a la terra, pues està clar per quin model anem. I aquí tenim una piràmide d'edat que, bueno, es caurà, bueno, s'està caient. És dir, això no és sostenible. És dir, la presència de dones, la presència de joves a la terra, l'accés a la terra. Sempre estem parlant de propietat de terres. És molt petita, en canvi, la gent gran, veieu que té una escala bestial. Bueno, aquesta és una realitat. I el preocupant és que jo fa molt temps, no sé vosaltres, però jo fa molt temps que estic parlant de relleu, que estic escoltant que tenim població envellida a la pagesia, al món rural, hem de fer programes de relleu generacional, hem de fer projectes perquè els joves accedeixen a la terra, però crec que de solucions, o almenys de voluntat política, no hi ha hagut perquè això existeixi. I després un altre problema, que és el preu de la terra. Aquí us he comparat amb nivells de preus de terra a nivell de l'estat espanyol, però si ho voleu ens quedem a Catalunya, que en 1995 una hectàrea, segons són preus oficials, una hectàrea valia 4.700 euros, això el 95. En canvi, el 2012 ens trobem en 12.000 euros per terra. És a dir, que s'ha triplicat el preu de la terra. Llavors, qui pot tenir accés a aquesta terra? Una persona que es vol incorporar i no té terres, com accedeix a aquesta terra? Perquè això només és preu, el preu de compra. Però a preus de lloguers també s'ha especulat molt i el preu de lloguer cada cop és més elevat. Llavors, si no es regularitza aquest preu de mercat, qui podrà accedir a aquesta terra? Doncs, pues, bueno, ha de sempre. No és ara que jo invento alguna cosa, sinó que, bueno, tota aquesta situació especulativa que s'ha fet durant els 20 anys i el fet de que la terra s'hagi convertit en un bé comercial i no en un bé social provoca aquesta situació. Llavors, a nivell de factors, ràpidament, què està provocant aquest procés de concentració de terres a Catalunya? Pues, al final és que està en un procés intern que el que està provocant és que les terres que estan en mans de petits pagesos passin a mans de cada cop més grans empreses o agricultors amb molta capacitat d'inversió, etcètera. No? És a dir, no està en un procés d'acaparament de terres com està passant a Romania o Polònia, que acaparament de terres, que és qui ho va definir, ho va ser la Grein, que acaparament de terres és quan hi ha fons d'inversió estrangers que venen aquí, compren terres a l'engròs per exportar pel seu país. Això seria el concepte de acaparament de terres. I això sí que s'està donant algun procés a Catalunya, sobretot a Lleida, però diguem-ne no és el factor que està provocant que hi hagi aquest procés de concentració de la terra, sinó que és més aviat un factor intern. O sigui que el dimoni no està fora, sinó que el dimoni el tenim a dintre que està provocant aquesta concentració de terres. Un factor que està provocant això és la PAC, la Política Agrícola Comuna. És a dir, en el moment en què, i això són bestieses, el que està provocant la política agrícola comuna, que en principi ha de servir per promoure la petita pagesia, però quan la PAC el que subvenciona és a tant per hectàrea, sense saber i sense exigir-te què has de fer amb aquesta hectàrea, és evident que la gent que té terres, només per tenir terres ja rep subvencions de la PAC. Llavors, bueno, evidentment, aquesta persona o aquesta empresa, bueno, farà el que vulgui. I llavors, clar, la gent que té accés a la terra, que té aquesta propietat de la terra, no vendrà la terra perquè sap que sense fer res cobrarà aquests diners de la terra. I sobretot perquè us dongueu compte, perquè, aviam, repeteixo, la política agrícola comuna servia per promoure l'agricultura local,
per promoure que els pagesos podien viure de manera digna. Quin és el pagès que ha rebut més diners a Catalunya? Doncs un petit pagès que es diu Frageret. Aquest estem jugant, no? I sobretot, com veus, que passa el mateix a nivell de la concentració. Si hi ha concentració de terra, evidentment hi ha concentració de PAC. Que només el 19% dels perceptors estan rebent més del 80% de les subvencions de la PAC. Aquest és el model pel qual apostem. Realment volem una PAC com aquesta? Doncs són coses que... I aquí un tema que és un temazo, que és el dels regadius i la modernització de regadius. I abans, més que res, perquè molts pagesos a vegades em piquen la cresta quan parlo de regadius, i evidentment que tot pagès té dret a accés a l'aigua per promoure i per fer més rendible la seva explotació. Això és un tema. Però quan veus que la modernització de regadius, i aquí es coneix molt bé, que podem posar el cas del Segarra-Garrigues, el que és un vector especulatiu i de concentració. I per tant, aquelles dinàmiques que es deien o que es pretenen enganyar que la modernització de regadius és per contribuir a la fixació de la població rural i perquè els pagesos puguin viure dignament de la seva terra, en què s'ha convertit? En què les petites explotacions estan sent expulsades d'aquestes zones de regadiu perquè hi ha un procés de concentració parcel·lària, perquè es demanen unes inversions de regadiu que pocs pagesos poden permetre, etcètera, etcètera, etcètera. I clar, quan no es veu, però quan veus qui pertany o qui viu en aquests moments al Segarra-Garrigues, evidentment estem parlant de gent tan socialment responsable com Fomentos i Contractes, Agbar, etcètera. I això ho hem permès. Potser no nosaltres, però hi ha governs que històricament han permès que aquests models es donin. Terra Cuba, el que us comentava. En aquests moments tenim un 9,78% de la superfície agrícola que és terra pública. El que passa és que el que s'han permès des de les polítiques, el que s'han permès des dels governs, històricament és un procés de mercantilització. I per tant, la terra pública no s'ha considerat com un mecanisme social, com un mecanisme cooperatiu, sinó s'ha convertit en un fenomen de privatització i quan alguna administració pública vol fer alguna cosa, el que fa és vendre patrimoni, i en aquest cas ven la terra. I no s'aposten per gestions comunitàries d'aquesta terra. Canvi d'usos. Bueno, està clar, no? Si un dona una volta per Catalunya, bueno, si haguéssim fet un viatge del temps, any 90 i ara, i haguéssim fet una vista d'ocell, doncs haguéssim vist quin tipus de model s'ha promogut durant els darrers anys. Llavors, i aquí un fet que suposo que després el Sergi en pot parlar, si és que pot avançar alguna cosa, és, clar, en un país on no hi ha la definició legal de terra agrícola, o de sòl agrícola, com ens atrevim a dir que estem defensant el sòl agrícola? En principi, en els municipis, en el pla urbanístic, només hi ha com dos maneres de definir la terra. Zona urbanitzable i zona no urbanitzable i zona urbanitzable. I en cap cas hi ha una llei que defensa aquesta zona agrícola. Jo sempre dic el mateix, quan una terra diu zona no urbanitzable és que potencialment esdevindrà urbanitzable. I per tant, mentre no hi hagi lleis normatives que protegeixin la zona agrícola com a tal, doncs passarà això. I què passa amb els terrenys de 10 anys o 20 anys? Doncs les estratègies territorials no han defensat la terra com a productor d'aliments, sinó com a especulació, urbanitzacions, carreteres que no porten enlloc, rotondes, etcètera, etcètera. O altres com es dona prioritat a les terres per activitats extractives, per mineria, per fracking, per saber què. Però el sòl agrícola és sempre el que menys es prioritza. Si us poso aquí unes quantes fotos, bueno, dos, no us volia que ens en fotos, i és això de Santa Margarida de Montbui, i no és només a Santa Margarida de Montbui que passa això, sinó malauradament passa en molts territoris i molts pobles del nostre país. Això era el 2001, i ara, 12 anys després, bueno, aquestes rotondes. Sí. Aquestes rotondes que a vegades no van enlloc, i aquí va haver una persona que em va dir fa temps que el més gran especulador de terres que hi ha a Catalunya és Incasòl. Bueno, i és cert, perquè són elles, Incasòl, el que ha provocat aquest tipus de beneficis de fer
rotondes que a vegades no van enlloc, de promoure polígons industrials que ara estan buits, i clar, quan un polígon industrial posa ciment, després que allò esdevingui terra, és molt complicat. Bueno, són, jo vaig llançant idees i conclusions que he anat traient. Inversions, el que us comentava d'inversions estrangeres. És una cosa difícil de comprovar, més que res perquè moltes vegades t'has dedicat molt de temps i has d'anar fullejant i anar enfonsar-te en processos per saber quin fons d'inversió estrangeres estan havent a Catalunya que estan prioritzant o estan comprant llibres. Però hi ha un fet, que sí que en l'estat espanyol, però també a Catalunya, hi ha un procés de que hi ha capitals xinesos, russos i de les mirats àrabs que estan comprant terres per cultivar i produir zerda o fals per les oliveres i per les vinyes. I a Lleida, i a Aragó, hi ha aquesta empresa que es diu Aldara Fahabi, que és mig capital català i mig capital dels mirats àrabs, que el que estan és promoure la producció d'ofals per deshidratar-la i enviar-la als mirats àrabs, per alimentar els seus cavalls o les seves vaques que estan allà al desert. I aquí un component delicat, però també important, i és el lector anomenat mig. És a dir, agricultors que es queden o que encara es mantenen allà i les explotacions que estan desapareixent, les petites explotacions, que són aquestes terres alliberades, accedeixen a aquestes terres i cada cop aquests pagesos o aquests agricultors cada cop són més grans. Però, clar, moltes vegades es veuen amb aquesta obligació de cada cop més, ser més grans perquè tenen grans inversions, tenen grans deutes, grans crèdits i, sobretot, perquè ens ha fet creure, des dels diferents governs, tant estatals com el català, que cada cop és necessari major superfície per fer viable la finca o l'explotació agrícola. Per tant, necessites més hectàrees. Bueno, clar, model intensiu, model de grans inversions, grans maquinària, etc. Doncs cada cop necessites tenir més terres per poder fer viable la teva explotació. Però també, d'aquest perfil de l'autor mig que hi ha, és home, major de 45 anys, però que el 24% d'aquest agricultor mig té més de 65 anys. Quan aquesta gent es jubili o ja no tingui forces per treballar, qui es quedarà tot això? Amb els peus de la terra i dificultat d'accés a la terra que hi ha. Però sobretot no ens podem oblidar de la nostra agroindústria. Aquí, no hem de buscar dimonis fora. És a dir, aquí això és un, no té a veure amb la terra, però té a veure amb els beneficis que fan. No? Aquí tenim grans empreses catalanes com la Vall Companys, Agroaliment, Casa Tarradellas, Grup Guissona, que el que sí que es veu, tot i que a vegades ho inventen amb altres empreses o inventant-se altres societats limitades que estan comprant o estan accedint a terres de Lleida, de Tarragona, d'Aragó, etc., per fer més gran el seu pastís. Per exemple, ara, l'altre dia estava a Saragossa i un membre de la COA allà a Aragó em comentava que Guissona ha entrat en a Aragó i està fent un gran complex, com ha fet a Guissona, està fent un gran complex a Aragó on, bueno, molts pagesos estan ja en peu de guerra, no? Perquè els estan expulsant i, clar, és el de sempre. Està fent un gran centre logístic a Aragó, dona feina, la gent, són zones on hi ha un atur molt alt i la gent està contenta, però veiem, bueno, i això quin futur té? Sí, de nou, és una empresa, Guissona, que està acaparant i concentrant terres, i és el de sempre, no? Pa per avui i gana per demà. I fons d'inversió. Això és el que diu quan vas a les fonts d'inversió, on va i veus què està passant, veus amb preocupació el que diuen, no? Que el tema agrícola, i us llegeixo literalment, el tema agrícola és un actiu per invertir poc conegut. Però és un mercat força interessant perquè cada cop hi ha menys hectàrees agrícoles disponibles i la població no para de comprar. Això és el que pensa el fons d'inversió. Per tant, t'estan oferint un bé, que és per negoci, no un bé comú, perquè ei, escolta'm, d'aquí poc hi haurà poca terra i la gent cada cop buscarà més terra. Doncs invertim en aquesta terra perquè aquí faràs un negoci. Bueno, doncs, això ho permet el mercat. Aquest lliure mercat que tot ho pot i que tot ho permet, doncs està permetent això. I aquí, perdoneu, però no es veu, però ho llegeixo. I aquí hi ha una empresa de fons d'inversió catalana que es diu Panda Agricultura i Aigua i amb la seva pàgina web diu: li agradaria ser propietari de les principals plantacions agrícoles del món? I llavors t'ofereix
aquest fons d'inversió perquè tu posis els teus diners, però de cara a que et facis ric o facis negoci amb terres que, està, amb terres que han estat acaparades i ha expulsat a petites explotacions. Bueno, en fi, ara bé, tinc 5 minuts. Per no acabar amb aquesta desgràcia, perquè al final bueno, si plegarem, anem a emborratxar-nos i s'acaba tot, a partir d'aquest estudi que vam fer, va haver organitzacions de campesina a nivell d'Europa, a nivell de l'estat espanyol, que van començar a treballar propostes. I dic, bueno, doncs, escolteu, és moment de fer propostes per interpel·lar els nostres governs, els nostres parlaments, de cara a que entomin certes coses que evitin aquesta tendència. I llavors, aquí us faig un llistat. Una és, hi ha una directiva MAC, que de moment és una recomanació de la FAO, que es va treballar també en via campíssima, etc., sobre tenència i gestió per una governança responsable de la terra. Això són unes directrius que es marquen on els governs el que es demana és que les assumeixin com a seves, i en aquesta directiva MAC sobre tenència i gestió de la terra, el que es demana, una primera cosa, és tenir una llei sobre gestió i governança de responsable de la terra. És a dir, una llei on es parli de sòl agrícola des de tenència la terra com a productora d'aliments, no com a terra com a benefici de capital o d'especulació. Llavors es demana als territoris, ajuntaments, comarques, governs, parlaments, una acció política directa sobre la gestió responsable de la terra. És a dir, no deixar que altres ho facin, sinó que, per què no, des del públic, des del polític, també es faci un accés a la terra i veure què està passant a la terra per protegir-la. Tenir, de la mateixa manera que tenim una agència catalana de consum o una agència catalana de salut, per què no tenir una agència catalana de terra? I que no sigui l'Incasol, sisplau, perquè això ja per inventar això millor que es quedi l'Incasol, però que procuri, quan parlem de terres, no terra especulativa, sinó terra per produir aliments i terra per la biodiversitat i per mantenir el terreny. Un altre tema és promoure el banc de terres, que això en parlarem més tard, i una llei que protegeixi el patrimoni agrari públic. Aquí és una iniciativa que la gent, els companys del SOC Andalusia, ho han treballat molt, perquè veuen que el patrimoni públic, la terra pública, cada cop es posa a la venda, i cal una llei que defensi aquest patrimoni públic i que defensi la terra pública com una eina per, bueno, per fomentar bancs comunals, per fomentar la gestió comunitària però, i sobretot per fomentar la producció col·lectiva d'aliments, però no perquè serveixi com a venda per fer, per emplenar les arques municipals de, o dels portis. Vaja. I després aquí poso un petit en cursiva, que esperem que d'aquí a poc no ens afecti, però d'alguna manera ens afecta, que és la llei Montoro. Sí? La llei Montoro, i la gent que sou regidores o polítics sabeu el que ens limita, és una llei que limita qualsevol iniciativa de, que tu vulguis afegir al teu patrimoni públic, t'impedeixen, i sobretot promouen, el que promouen és la venda de patrimoni públic i la venda en aquest cas de la terra. Propostes bàsiques, us cito algunes quantes per no cansar-vos, i sobretot jo faré referència a, jo he dit algunes quantes, a nivell d'actuació municipal. A nivell de municipis encara ara tenim una eina, que és el Pla d'Ordenació Urbanística, on els ajuntaments, des dels municipis, poden fer molta feina per defensar la terra, si és que tenim la terra agrícola del nostre municipi. Actuar sobre el mercat de la terra, clar, quan dius d'intervenir aquí la gent es posa nerviosa i dius, escolta'm, si volem l'accés igual a la terra, doncs per què no podem regular el preu de la terra? Doncs fem-ho. Fiscalitat sobre la terra, de la mateixa manera que s'està fiscalitzant o s'hauria de fiscalitzar els pisos buits, que algú fa negoci allà, doncs per què no fiscalitzar també aquelles terres que ningú les utilitza i porten anys sense que es faci res. Doncs, bueno, si no vols utilitzar-la, o la cedeixes a un banc de terres, o bé pagues perquè no estàs utilitzant la terra, etcètera, etcètera, etcètera. No? I bueno, evidentment, polítiques d'igualtat, aviam si les impliquem perquè tothom s'emplena la boca de parlar de polítiques d'igualtat però no fem res, i sobretot què fem perquè aquesta gent que ja està jubilant, que ja està cansada, què fem perquè els joves, la gent jove i amb ganes, pugui accedir a aquesta terra i pugui treballar dignament. No? I si em permeteu, per acabar, més que per compartir idees de casos pràctics,
Jo, a part de treballar per estar col·laborant amb la revista, actualment sóc regidor del meu municipi, de Vilassar de Mar, regidor de l'oposició, i us explico un procés, sobretot perquè anem veient les dificultats que es poden trobar. Ara fa, bueno, això és Vilassar de Mar, veieu que tot el que abans eren camps, ara s'ha convertit en hivernacles, i en aquests hivernacles moltes vegades són magatzems de flota llana. Però bueno, és la realitat. Llavors, vam aconseguir aturar una modificació del pla d'ús de la zona agrícola, bueno, que no són agrícoles, sinó són un urbanitzable, perquè el que pretenia aquesta modificació era treballar amb fets consumats. I dir, bueno, hi ha gent que no està fent res relacionat amb l'agricultura en aquesta zona, però diem, ho posem fent aquesta modificació per, diguem-ne, legalitzar aquestes activitats que no tenen a veure amb l'agricultura, però el legalitzem i així no es trobem problemes. Nosaltres vam aturar aquest procés, juntament amb uns col·lectius de pagesos, però no, escolta, no anem a fer bestieses. Primer veiem quina foto i què està passant a la zona agrícola i després fem aquesta modificació del pla d'usos i sobretot per defensar la terra i sobretot perquè allò que és agrícola, doncs, ell es protegeix d'alguna manera tenint en compte les limitacions normatives i legals. Bueno, aquí políticament queda molt bé, tot tal, però clar, te'n trobes que tècnicament això són hivernacles. Això, quan no sé si ho veieu bé, però són magatzems que ara a dintre hem donat permís per cimentar-ho, per posar formigó, i això té legalment, els tècnics han dit que són hivernacles. Bueno, alguna cosa ens estem equivocant. És a dir, jo crec que aquí hem de fer una pressió entre tots perquè, bueno, ei, tècnic, això no és un hivernacle, això és un magatzem o és una nau comercial o una nau industrial. Però clar, juguen amb això i això ara, el que passa és quan passa això, després demanen permís per cimentar-ho i clar, quan tens ciment, què cultives? Són magatzems, que sabem què són, no? Bueno, pots un taller de compra-venda de fruita llada, però bueno, si realment fem tot un esforç per protegir la zona agrícola o són un urbanitzable, però després hi ha tècnics que validen que això és un hivernacle, doncs alguna cosa hem de canviar. I jo paro de xerrar. Fins aquí la meva exposició. I bueno, suposo que l'objectiu és tenir impuls avui per anar treballant sobre possibilitats, en aquest cas avui per l'Avanç Comunal i Banc de Terres, doncs per anar treballant des de la CUP, doncs, bueno, iniciatives, experiències i sobretot, ara que pot ser un bon moment, de presentar propostes reals als parlaments, als municipis o un cap. Merci. Visitar el grup de pagesia i món rural de la CUP per organitzar aquesta jornada, jo penso que era necessària, i animar que no es quedi aquí, sinó que pugui ser l'inici de la continuació d'espais, diguéssim, doncs, de debat i de reflexió, i sobretot de propostes concretes, i potser no tant des de l'àmbit institucional, que és el que em toca explicar a mi, que és una part, diguéssim, bastant avorrida, bàsicament perquè, com anirem explicant o intentant explicar, doncs des de l'àmbit institucional és un tema que no està a l'ordre del dia dels debats públics o dels debats parlamentaris, en el cas que ara circumstancialment m'ocupen. Primer de tot dir que jo no sóc un expert en pagesia ni en terres, tot i que tinc un tros i tinc quatre arbres de cultures trobades magnífics fent-se grans, però això no compta, diguéssim, no? És una experiència, diguéssim, a temps parcial i forma part del meu temps d'oci, podríem dir. Per tant, no vinc del món de la terra, tot i que de petit també m'hi feien anar a plegar les avellanes i a fer l'ametlla i a fer replans a l'estiu, etcètera, etcètera, però no forma part, diguéssim, de la meva vivència al llarg de tots aquests anys. Entenc que estic aquí, jo he dit circumstancialment com a diputat al Parlament de Catalunya, que s'ocupa en aquest àmbit de representar el que puguem aportar des de la CUP Crida Constituent al debat de la Comissió d'Agricultura, que és on estic de portaveu del nostre grup, que tenim un representant a cada comissió, i se'm va demanar que expliqués aquesta visió, diguéssim, del que està passant allà o el que no està passant allà dins, a banda que jo, diguéssim, la meva vessant professional, acadèmica, com a geògraf i professor de geografia a la Rovira i Virgili, pugui aportar, perquè sí que algunes qüestions relacionades amb el planejament, sobretot territorial, i col·lateralment, doncs, també hi ha de comprovem la part del planejament dels espais agraris, pugui, doncs, aportar amb aquest debat de forma complementària.
després de la sessió magistral que ens acaba de fer el Carles, que crec que ha radiografiat de forma precisa i molt detallada doncs, quin és l'estat actual de la situació de l'acaparament de terres, de la situació del món agrari en general, al nostre part de país sobretot, serà difícil poder aportar alguns elements, diguéssim, de debat. En tot cas, ho intentarem. Des del meu punt de vista, la sobirania alimentària, que està relacionada, no?, amb el treball de la terra, és una de les qüestions fonamentals, és a dir, fonamentals però ja per la supervivència com a individus, més enllà de qüestions ètiques, de qüestions morals, de qüestions polítiques, hi ha una qüestió vital, és a dir, hi ha dos, tres elements bàsics que necessitem per viure, o sigui, ja com a espècie. Un d'aquests és poder menjar. Si no mengem, mos morim. Una persona pot estar, depèn dels dies, doncs, depèn de la constitució, depèn de com estem constituïts físicament, doncs podem aguantar una sèrie de dies, no?, sense menjar, sense beure, però tampoc masses. No? Des del punt de vista de la sociologia diuen, no?, que entre l'ordre i el desordre social hi ha tres dejunis de diferència. És a dir, diuen, tu tens tres dies sense menjar en un poble i el quart se munta el caos social. Per què? Perquè per menjar som capaços d'assaltar, de colpejar, de matar fins i tot no, un comportament estrictament animal de supervivència. És a dir, si jo veig menjar allà no sé què i un que en té molt, doncs li fotran hòsties de buc per acaparar aquell menjar que aquella persona té. És a dir, entre l'ordre i el desordre social hi ha tres dejunis de diferència. I és aquelles qüestions bàsiques poder menjar que, si no ho fem, mos morim. Tot l'altre és secundari. Si no tenim cobertura al mòbil, no mos morirem. Si no tenim, si una carretera està tallada i no tenim mobilitat aquells dies, no passarà res, no mos morirem. Si no tenim una sèrie de qüestions, diguéssim, que formen part de la nostra quotidianitat, no passa res. Per sobreviure, però si no mengem, mos morim. I aquest és un factor per mi fonamental, i que quan estàs, diguéssim, explicant qüestions de planejament d'espais agraris o tot el que ens ha explicat abans el Carles, i que això no formi part del debat social i del debat polític, per mi és molt preocupant. És molt preocupant que sigui una qüestió que estigui tan amagada del debat públic, del debat mediàtic, del debat polític, que no es parli d'una qüestió que és, insisteixo, per mi, fonamental per al nostre dia a dia. Per una qüestió tan bàsica com sobreviure. Hem de tindre en compte que venim d'un model que fa 100 i pico d'anys i hi ha regions de les, dins del territori del Principat de Catalunya, que està fa molts menys anys, eren autosuficients gairebé 100% a nivell alimentari. És a dir, tot allò que es menjava en una comunitat procedia de la majoria dels aliments que s'utilitzaven procedien dels entorns més o menys immediats. Això hi ha literatura, hi ha estudis fets, no?, que diuen això, doncs, que entre el 18, a la meitat del 19, i ja dic, hi ha regions, diguéssim, perifèriques o invisibles dins del nostre territori, que hasta fa molts pocs dies eren gairebé 100% autosuficients. De fet, als pobles encara hi ha aquesta tendència a tindre una part de l'alimentació que sigui de procedència directa i generada per tu mateix. Jo quan era petit, me'n recordo que a casa, anàvem a dinar a casa d'uns iaios, doncs cada temporada el primer plat era d'allò que hi havia l'hort. I quan era la temporada de faves, doncs hi havia cada dia faves de primer plat. Quan hi havia l'època a l'estiu, doncs era una miqueta més variadet, a l'hivern col, col i trumfa, i anant fent. I el primer plat, quasi cada dia, era procedent d'aquest. I per tant hi havia aquest component cultural també, que encara més o menys existís als pobles, d'una part de l'alimentació pugui ser procurada a través del treball amb les mans directes i del consum directe. I si no, també hi havia aquests petits intercanvis que encara existeixen, no? Pues un que fa moltes cols, pues regala cols, i aquest que fa molt no sé què, pues te regalen, no? I això ha funcionat bastant, i més o menys encara els pobles se veu funcionar. Però és evident que, com m'has explicat ja, Carles, i de forma ja crec molt clara, tot això s'ha trencat. Tot això s'ha trencat a través d'uns processos que he explicat ell, que no repetiré, no? Que ens acaba portant doncs, amb un
poques o cada vegada menys explotacions, en mans de menys gent i que són superfícies doncs, més grans. Tot això també controlat per unes quantes empreses, és a dir, tota una sèrie de característiques que són inherents als processos de concentració capitalista dels últims 150 anys. És a dir, allà on teníem molts petits productors que eren de base, diguéssim, agroecològica, la majoria, que tenien un mercat de proximitat, i això també passava amb l'energia, temes d'energia, com que soc de Vandellòs, que sabeu que és un poble que no us coneixeu, no? Tot arreu de les nostres famoses avellanes, doncs, que són nuclears, també, doncs, un municipi energètic, diguéssim, doncs, un tema d'energia m'agrada, doncs, bueno, analitzant també el que ha passat amb el món de l'energia és el mateix que passa amb el món de l'agricultura. És a dir, els primers sistemes de generació elèctrica eren molt descentralitzats en mans de molta gent i que utilitzaven, sobretot, doncs, recursos naturals, aigua, biomassa, etcètera, etcètera. Amb el cap dels anys doncs, tenim 5 empreses a l'estat espanyol, que estan dins del sistema elèctric espanyol encara, esperem que per poc temps, que controlen doncs, gairebé el 100% de la producció, que controlen la distribució, que controlen tot. No? I ens fan passar tots per aquest canal. Amb l'alimentació potser no és tan evident, però ja hem vist aquests exemples que ens ha posat, no? de una sèrie d'empreses que tenen absolutament copat, no?, el mercat. I la tendència és que encara es va dir agreujant més aquesta situació. Per explicar que la sobirania alimentària és una qüestió absolutament vital, que a més estem molt lluny dels paràmetres que fins i tot organitzacions com la FAO recomanen, no?, que els territoris siguin, diuen, no?, que és un 60 o un 70% han de ser autosuficients alimentàriament, sobirans alimentàriament. En el cas del Principat de Catalunya, és que estem de l'ordre del 30-40% de sobirania alimentària. És a dir, com a país, o com a aquesta part del país, només ens podem procurar el 30-40% dels aliments que utilitzem cada dia per alimentar-nos. El resto ho importem. Però a la vegada estem generant molts quilos i moltes tones de productes que no consumim aquí. Perquè hem reduït la varietat de productes a produir, no? Hem reduït a una sèrie de productes que tenen aquesta sortida de mercat internacional, fent molts quilos de préssics, molts quilos de fruita dolça, molts litros d'oli, molts litros de vi, però això és evident que no el consumim tot aquí, sinó que ho dediquem a comercialitzament. Només ens podem garantir com a territori, ara mateix, entre un 30-40% del que necessitem per menjar. El resta depenem de fora. I aquest factor és un factor de vulnerabilitat molt gran per a una societat i sobretot en situacions d'incertesa com les que ens està tocant viure. No? És a dir, mentre teníem caix a les butxaques, mentre teníem un sistema que anava traginant fato amunt i avall, doncs no hi havia cap problema, perquè jo podia anar al mercat, podia anar a la botiga del meu poble, podia anar a un súper, podia anar a un hiper, i mentre tingués caix a la butxaca, ja sigui en efectiu o en forma de plàstic, doncs podia adquirir el que volgués a qualsevol dia de l'any, a qualsevol època de l'any i qualsevol tipus de producte. Per tant, està aquí, diguéssim, cap problema. Des del punt de vista de garantir aquesta sobirania vital que necessitem. Però amb aquesta situació d'incertesa que ens està tocant viure, estar tan lluny d'aquests objectius i d'aquestes necessitats de ser sobirans, no?, com un 70-60% com a mínim, ens fa estar en una situació que té una alta vulnerabilitat. Exemple pràctic d'això. Si se'n recordeu, l'any 2008, a l'estiu del 2008, va pujar molt el preu del barril del petroli. Això va derivar en un increment dels preus dels productes derivats del petroli, entre ells doncs, el gasoil. La majoria d'aliments que nosaltres mengem cada dia, la majoria de la societat, provenen d'aquestes cadenes llargues, no?, de traginar productes alimentaris amunt i avall. Els transportistes van amenaçar d'anar a la vaga si el govern no feia front doncs, a un subsidi temporal de que complementés aquest increment del preu del gasoil. El govern, en aquell moment, el Miguel Zapatero, van dir que no i els transportistes van anar a la vaga. Van anar a la vaga i van deixar, evidentment, d'abastir tot. No? Els transportistes és la sang del sistema tal com l'han construït o tal com l'han construït. Per tant, aquests transportistes van deixar d'abastir els grans centres d'intercanvi alimentari, és a dir, tots els mercats, no sé què, Mercat Barna, Mercat Saragossa, Mercat València, Mercat Alt. En el cas nostre, Mercat Barna, al cap d'uns quants dies de funcionar aquesta vaga, se va deixar d'assistir, de proveir, i d'aquí no van poder sortir cap a la distribució tots els productes alimentaris que es necessitaven.
fins al punt que TV3 va obrir un telenotícies amb estanteries buides de supermercat. Una situació, per altra banda, que no s'havia vist al nostre país des de la postguerra. Perquè la postguerra, ja us recordo que m'explicaven, doncs que es patia molt, no? Que si l'estraperlo, que si... No? I tot era, diguéssim, molt precari. La nostra societat de l'abundància mai havíem tingut aquest problema, fins que se va interrompre el sistema, no? Va entrar en crisi aquest sistema per una vaga d'uns transportistes que van deixar de bastir el transport, que el transport no va poder distribuir, i allò perquè va durar una setmana, una setmana i mitja, però si aquesta interrupció d'aquests fluxes arriba a durar 2 setmanes, 3 setmanes, 1 mes, 2 mesos, 3 mesos, per una raó que sigui, ja tenim el caos social muntat, perquè les estanteries de supermercat que va ensenyar la TV3 de la tele com a primera notícia ja eren l'avantsala, no?, d'un caos. Hi havia hagut ja el component psicòleg, no?, de paranoica, de dir, ostres, vaig a cap paràs, si necessito 3 portes de cigrons, doncs agafaré 8, perquè no sé això si durarà molt o menys. Clar, és una situació molt vulnerable. I això sempre ho explico a les primeres classes als meus alumnes de geografia, de dir, la situació, la situació del món com està, i dic, mira, això és així. Estar estem molt mal acostumats. Si s'interrompís aquests fluxes, no serien capaços de garantir la sobirania alimentària i, per tant, on aniríem a un caos, no?, que els pobles podrien més o menys sobreviure d'alguna manera, perquè qui més qui menys, doncs té un hort, qui més qui menys sap fer una escopeta, en el cas dels que mengen carn, diguéssim, no? Jo no l'utilitzo, però vull dir que és en cas de jabalins o conins o perdius o el que sigui. És a dir, podríem més o menys sobreviure, però és evident que en uns entorns més o menys urbans doncs la supervivència seria una miqueta més difícil. Va? Això són les reflexions que per enmarcar una miqueta el que per mi representa l'absoluta necessitat i urgència d'avançar cap a uns nivells de sobirania alimentària a nivell macro, diguéssim, que ens puguin acostar doncs, a aquest 60% o 70% com a mínim. En el cas concret de com hem abordat des del punt de vista del territori català, del Principat, la qüestió dels sòls d'interès agrari, la qüestió de la política agrària, jo crec que el que ha explicat el Carles és un reflexe de que ha sigut un absolut fracàs. I potser no tant per l'absència de legislació, hi ha un geòleg gironí que es diu Josep Maria Mallarac, que sempre diu, no? Diu, Catalunya és un país que legisla molt, gestiona poc i avalua res. És a dir, de lleis, ne tenim agudes i per haver. Sovint, Catalunya, hem sigut pioners en fer lleis i sempre m'ho van anar gloriant, no? Hem fet la llei de no sé què, sempre som els primers, molt bé. Gestió d'aquestes lleis, doncs més aviat, doncs, bueno, escassa, d'algunes poc, d'altres gens, i avaluem res, és a dir, al final no avaluem la utilitat d'aquestes polítiques públiques, no?, reflexades en aquestes legislacions. Per tant, al final no sabem mai si allò que han fet doncs, està servint per algo o no està servint per res o les haurien de reconduir, i en tot cas són avaluacions que es fan des de les òrbites doncs, acadèmiques, activistes, no?, de dir, bueno, vaig a veure com està l'estat de la política industrial o de la política agrària o de la política... Perquè governamentalment, des del punt de vista del funcionament ordinari d'un govern, no, això a Catalunya no som gens experts, i a més jo crec que no en tenim ni ganes, com a institució, diguéssim, del govern de la Generalitat o del Parlament, perquè a Catalunya tenim una llei de l'any 83, que és la llei de política territorial, que ja parlava de la necessitat de protegir els sòls d'interès agrícola. De l'any 83, m'ha sortit unes quantes canes a mi, de l'any 83 cap aquí, jo era un nen, el 83. El 83 ja vam fer una llei que deia que Catalunya doncs, s'havia de planificar, s'havia d'ordenar territorialment a partir d'una sèrie de paràmetres, una llei molt petita, no tenia 10 pàgines o 10 i poc. És una llei molt sintètica que el que diu, de dir, bueno, com abordarem, no?, aquesta nova realitat social, política, econòmica que se'ns presenta per davant després de 40 anys de dictadura, com que Catalunya té competències exclusives en ordenació del territori i en urbanisme, també en paisatge i d'altres qüestions, doncs legislem, no?, i ens fem la llei de política territorial. Un dels elements bastant troncals d'aquesta llei és que s'han de preservar a través dels diferents instruments la planificació dels espais agraris, la preservació dels espais agraris. I diu, com ho farem això? Ho farem un pla territorial general de Catalunya, que marcarà, diguéssim, unes altres grans directrius, marcarà quins són els àmbits de planificació territorial, etc.
i d'aquests plans, d'aquest Pla Territorial General de Catalunya, en sortiran doncs, els respectius plans territorials parcials. En el cas nostre, el Pla Territorial General de Catalunya de l'any 95, és a dir, ja vam estar 12 anys per fer el pla de la llei del 93, a fer un Pla Territorial General de Catalunya, que sí que és molt doble, però doncs, home, podríem haver fet una miqueta més ràpid, doncs aquest pla del 95 establia 7 àmbits de planificació territorial. De fet, 6, però el 2001 es va ampliar a un més, que és l'àmbit de l'Alt Pirineu. De fet, el 2010 se va ampliar un altre més, que és el Penedès. Però en tot cas, en aquell moment se'n va plantejar 6, que finalment van acabar sent 7. I a més, el Pla Territorial General de Catalunya diu amb tot allò sectorial, doncs caldrà fer tota una sèrie de plans sectorials que cada un d'aquests sectors s'adaptin a les visions, no? A com integren la seva sectorialitat dins d'una planificació territorial. És a dir, perquè no tinguem que el territori és fruit de la suma de diferents plans sectorials, on carreteres farà carreteres per un costat, regadius farà no sé quin regadius a no sé on, mines farà el seu pla de mines per no sé on, i perquè això no sigui un caos, diu, tota aquesta planificació sectorial s'haurà d'anar integrant doncs, dins de la lògica del planejament territorial per intentar construir una cosa que tingui sentit i que tingui una viabilitat i que tingui doncs, una certa lògica. A Catalunya, suposo que molts d'altres sabreu, els plans territorials parcials no es fan fins l'any 2010. Almenys aquests importants, que són doncs, Regió Metropolitana, Camp de Tarragona, Comarques de Girona, que són aquests on hi ha la pressió, on hi ha la transformació constant del territori, etcètera, etcètera, no s'aproven fins l'any 2010. És a dir, des de l'any 83 que vam dir que havíem de fer una cosa, políticament no es va fer o no es va aplicar i no es va aprovar fins l'any 2010. És a dir, vam estar entre 25 i 30 anys per aprovar uns plans territorials parcials, justament quan és el període de tota la nostra història com a humanitat en aquest tros de món que hem transformat més quantitat de territori. És a dir, mai abans, en cap període de la història, nosaltres ho hem fet amb uns 30-40 anys, s'havia transformat i sobretot artificialitzat tanta superfície de territori. I ho hem fet sense cap eina de planificació, sense cap eina de funcionament del sistema territorial, sense cap eina de lògica de preservació dels espais agraris, que és el que vosaltres vam dir. A més, la llei de política territorial i específicament el Pla Territorial General de Catalunya va dir que, a banda d'aquests plans parcials, s'haurien d'haver fet els plans sectorials, que s'haurien d'encaixar dins dels plans parcials. Però, clar, el territori, les dinàmiques socials i econòmiques havien funcionat. Els plans parcials no els van fer fins al 2010, els plans sectorials sí que s'anaven fent, cada departament anava fent els seus. De fet, estan tots fets. De tot el llistat que va especificar concretament el Pla Territorial General de Catalunya, estan tots els plans sectorials fets, menys el d'espais d'interès agrari. És l'únic pla sectorial que a Catalunya no s'ha fet. Per tant, si dins del drama de no tindre una planificació territorial, que no la vam tindre fins l'any 2010, i afegim el drama que de tots els plans sectorials, l'únic que no es va fer, l'únic que no s'ha fet, no ho tenim fet, és el pla d'espais d'interès agrari, tenim, diguéssim, la situació, en part, explica la situació que tenim molt ben explicada pel Carles. No és la causa única de que el món agrari estigui tan malament, però sí que no tindre una bona planificació, una bona preservació, un bon pla que hagués identificat al seu moment, els anys 80 hagués sigut un bon moment de poder fer un bon pla d'espais d'interès agrari, identificant quins són els millors sòls, identificant quins són aquells que presenten les millors condicions i establint uns criteris de protecció d'aquests espais per, un, blindar-los a la seva transformació gairebé irreversible. Dos, permetre unes condicions jurídiques, diguéssim, d'una certa garantia per establir projectes de vida, projectes d'empreses, si voleu, projectes de cooperativa, de la fórmula que vulguem. Clar, si jo vaig a fer un projecte agrari en un lloc que no tinc garantit que la setmana que ve me'l puguin requalificar urbanísticament perquè no tinc cap garantia reconeguda cap pla d'aquell lloc, jo com a mínim tindré 20 anys de garantia que puc desenvolupar un projecte, doncs és evident que segons quin tipus de projectes no hi entren tant. Aquests que són, diguéssim, que tenen més capital, que tenen més allò, bueno, doncs aquests van molt bé, perquè doncs ara mira com per això, si bé i no sé qui m'ho requalifica, doncs encara hi trauré quatre quartos i ho compraré quatre terres allà, però clar, si tu depèn de la dimensió que tens
no tens molta capacitat financera, no tens capacitat de mobilitat, de dir jo no sé anar cap aquí, ara cap allà, perquè vull fer el meu projecte de vida aquí, doncs és molt difícil sense tindre garantit aquest, aquesta preservació dels sòls interns agrari. Conseqüències d'això, entre d'altres, doncs, que han malmès la majoria dels bons sòls agraris. En el cas, per exemple, del Camp de Tarragona, que és una zona que més o menys controla, doncs un professor que ara s'ha jubilat d'allà del Departament de Geografia havia fet la seva tesi dels sòls d'interès agrari de la província de Tarragona, Eugenio Cobertera, que és de Tudela, que ell va fer una anàlisi, diguéssim, bastant rudimentari, si voleu, no? Perquè no tenia als anys 80 totes les eines que avui dia tenim de SIG, d'eines de treball de camp, etc. Però va fer un molt bon treball de d'afologia sobre les característiques dels sòls. No? Part d'aquests treballs se van incorporar al pla territorial parcial del Camp de Tarragona, com que no tenim el nostre pla, no? Que hauria hagut d'haver fet la Generalitat, el govern, doncs el pla territorial parcial del Camp de Tarragona, com que sí que té el mandat de preservar els sòls d'interès agrari, va utilitzar aquesta tesi, els va plasmar en un mapa i vas veient com els millors sòls, no? Han estat gairebé tots ocupats pels creixements de la petroquímica, dels creixements de Reus i de Tarragona, els creixements de les infraestructures, moltes d'elles absurdes, que dupliquen autovies al costat d'autopistes, etc. I fragmentació d'aquestes terres, etc. Clar, aquestes condicions, diguéssim, molt paupèrrimes, doncs és molt difícil plantejar, no?, projectes de sobirania alimentària. Des del meu punt de vista, potser per defecte professional i defecte acadèmic, doncs per mi és molt important poder tindre una bona diagnosi de l'estat dels sòls, tindre una bona planificació que estableixi molt bé quins criteris de protecció establim per a cada un d'ells i a partir d'aquí poder desplegar, no?, algunes d'aquestes propostes que s'han comentat. I de manera breu, quina és l'experiència des de dins del Parlament? Doncs molt trista, molt trista. Portem, doncs ara ja, no?, farà, si comptem des del febrer del 2016 que vam arrencar, diguéssim, a poder fer alguna cosa de política de risc, perquè el que havíem fet els 3 mesos abans doncs era una altra cosa, no? Però aquí, a partir del gener-febrer, que comencen les polítiques del govern, que comencem a fer coses allà dins, te'n dones compte de que, jo ho he dit abans, la qüestió de la sobirania alimentària no forma part en absolut del debat polític, és a dir, no forma part. Nosaltres, com a CUP Crida Constituent i dins de tota la modèstia, i no sense poques dificultats a vegades, doncs han pogut introduir un parell de cops el debat, no?, sobre la necessitat de fer la llei d'espais d'interès agrari, de fer el pla d'espais d'interès agrari, i dos cops me l'han tombat. Dos cops m'ho han tombat. Bé, un cop i mig. El mes de febrer se mos va tombar la nostra proposta. I el mes de maig de l'any passat, és a dir, ara fa un any, vam aconseguir un acord, diguéssim, amb Junts pel Sí, perquè mos votessin aquell punt, que nosaltres demanàvem que portessin la llei de sòls d'interès agrari al Parlament en 3 mesos i ells mos van dir, millor en 6, i vam dir, bueno, doncs va, fet i fet, vinga, doncs fem un 6, vale, acordem això. 6 mesos van acabar al novembre i el govern no ha portat la llei d'espais d'interès agrari al Parlament. Per tant, no hi ha hagut mai interès i no hi ha interès. Perquè la llei està bastant feta, si era, diguéssim, és bastant fluixa, com van dir, no? Mires pel damunt els que l'havien treballat la legislatura anterior, perquè l'havia fet doncs, el conseller Pelegrí d'Unió i era una llei que, bueno, era bastant light, i van dir, l'actual govern va dir, bueno, nosaltres ens agradaria refer-la, ja, però ostres, ja portem uns quants mesos, i si tu tens prioritat per fer una cosa, tens els arguments, tens la gent, tens els tècnics, tens els juristes, tens tot per fer-la. I més tens l'arquitectura ja una mica de la llei feta, doncs tu la vas modificant, la vas treballant i la portes al Parlament, que allà és on també la podem continuar treballant. No hi ha interès, no hi ha interès. O sigui, vam fer un acord amb una moció de 6 mesos, i això acabava el novembre, i el novembre, del novembre cap aquí, ni està ni se l'espera, perquè ho he preguntat diverses vegades i no, si ho estem fent, ja ho portarem aviat. Clar, la legislatura ja s'acaba i no, ja no dona, encara que la portessin ara ja no donaria temps de tramitar-la. I a nivell doncs, de debat polític, ja dic, no hi ha cap altre grup que hagi portat una proposta, diguéssim, sobre avançar cap a processos de sobirania alimentària. La majoria de propostes que entren a la Comissió d'Agricultura doncs, són per defensa, diguéssim, del que ja està funcionant, no? Doncs els lobbies sindicals, agraris,
pues, pagar les subvencions de no sé què, és una actitud molt de mínims que no hi ha un debat polític de fondo. I nosaltres, a nivell dels pressupostos, de la negociació dels pressupostos, vam introduir, vam intentar introduir modestament algunes propostes de caràcter general. Una d'elles eren la creació d'un banc de terres. Vam fer l'establiment, la proposta d'establiments de 7-8 grans fons que havien d'anar destinats a qüestions prioritàries socialment, no? I la situació que tenim, doncs, ara al país, i una de les propostes que vam fer era la creació d'un banc de terres. Va ser només acceptada parcialment per part del govern, dient que, i així està aprovat i posat dins els pressupostos, no? Que té bastant poc recorregut, que és la constitució, doncs, d'un banc de terres amb les terres que té l'Incasòl, que actualment són no urbanitzables, i que transitòriament la Generalitat les podria posar a disposició per ser treballades agrícolament, agràriament, però hasta que es reconvertixin, hasta que es reclassifiquin, i dius, vaja, una merda de banc de terres. És a dir, no té res a veure amb la proposta que nosaltres els hi vam fer, no? Que era tots els actius que té la Generalitat que siguin no urbanitzables, passats aquí com a embrió, no? d'un ens, no? De banc de terres que pogués començar a funcionar, doncs, molt més àmpliament, i la Generalitat, el govern actual, el que compra, diguéssim, és, vale, només aquells no urbanitzables actualment, però que hasta el dia que recalifiquin, no? Per tant, no serveix de res, tu no pots emprendre un projecte si la setmana que ve, al cap de dos mesos o al cap d'un any, te diuen que has de marxar d'allà perquè allò t'ho recalifica. En fi. I llavors, doncs, bueno, la Generalitat fa coses, diguéssim, tan ridícules o extravagants com projectar un... Això acabo, eh? No m'estan fent senyals allà al fons d'allà. No, una anècdota que... Clar, li vam posar d'exemple el Rull, com una de les compareixences del conseller de Territori, que... A veure, nosaltres dic que estem a favor dels bancs de terres i de la transformació agrària, però clar, gastar 80 milions d'euros en intentar fer un polígon industrial a la Terra Alta, a Camposines, i que després aquests 80 milions d'euros invertits en comprar la terra, un cop constatat que ningú vol anar a fer un polígon industrial allà, dic les coses al revés, ho acabeu donant, o mig donant, a una d'aquestes empreses, no sé quina era, perquè planti cirerers i ametllers, quan ja n'hi havia allà de cirerers i corremia oliveres i ametllers, i a veure, coses ridícules no, perquè valen molts diners i si els dirigim bé podríem fer coses molt més interessants que fer coses tan absurdes com requalificar un sòl per a fer un polígon industrial, comprar les terres aquelles, tallar tots els arbres que hi havia, agrícoles, hi havia oliveres, hi havia ametllers, no ve ningú, i llavors ho tornen a donar a una altra empresa d'aquestes agroindustrials perquè fotin allà. Dius, no, això no és un banc de terres ni res. No? Algú no ha guanyat. Algú no ha guanyat i algú no va aportar el 3%. Bueno, pues segurament que hi ha d'haver coses d'aquestes per allà al mig també. Però vull dir que el debat a nivell institucional és molt avorrit, és francament paupèrrim el nivell de debat que hi ha a nivell de profunditat, de càrrega política, de qüestions com aquesta, i nosaltres doncs fem el que podem. Perdó, he anat allà perquè si no ho ha de fer. La Vanessa s'incorporarà a la taula, ella farà una mica la perspectiva més pràctica, no? Alternatives reals, no? Perquè amb la situació que ens venen uns i altres, realment, com ha dit el Carles, és per emborratxar-se i fotre el cap, però la Vanessa, doncs, aquí ens va explicar, doncs, algunes experiències ben interessants que hi ha arreu, i amb ella acabarem, farem una petita pausa i després ens tornarem a posar. Gràcies. Bon dia a tothom. Aniré molt ràpid, ja us aviso. Bueno, només dic que en tenim molta feina, llavors jo voldria aprofitar perquè dic, jo com que estic ara retirada d'aquestos temes, em va demanar la Clara que vingués, i llavors és una mica conflictiu de que ja que portem l'energia per aportar-vos avui coneixement, que l'interioritzeu i que passem a l'acció. Perquè, vull dir, tot el que explica en aquest cas el Sergi és la realitat, però és que això ho hem de canviar ja. A més, trobo, vull dir, no per res, en el sentit de que la CUP s'ha de ficar les piles, com pot ser que no hi hagi algú que estigui... No pot ser, no? Perquè llavors jo penso que és un tema que, no, desconec, no? Però justament per falta de coneixement no es defensa amb prou força, això. Llavors és que no pot ser, no pot ser. Jo una mica el que faré és...
Jo fins ara he portat l'Escola de Pastors de Catalunya durant tots aquests anys. Soc membre de Terra Franca, que és una entitat que treballa ara mateix des del voluntariat per afavorir l'accés a la terra. I amb l'Escola de Pastors, des de l'any 2012, estem implicats en diferents projectes europeus on el tema principal és l'accés a la terra per pagesos agroecològics, d'acord? Amb diferents entitats de tota Europa que espero avui, que us explicaré unes quantes, us ajuden a canviar el xip. Perquè veureu el que són capaces de fer, tant en aquest cas administracions públiques i sobretot la societat civil, ja veureu, d'acord? O sigui, hi ha una altra cosa que també aviso, és que no valen les excuses de que aquí estem a... No, és igual, vull dir, totes les persones som iguals tot arreu. Sí que és veritat que els factors culturals, sobretot i el nostre entorn, ens afecten, no?, en la nostra acció, no?, i ens limiten el pensament moltes vegades, no?, però justament tenim exemples que ens ajuden a inspirar-nos i a veure que clar que és possible, no? Simplement és orientar-nos bé, bàsicament, vale? Bueno, jo començo que dic, potser alguna coseta, amb alguna coseta mínim trepitjaré, potser el Carles amb molt poquet, no? Però si em trepitjo és perquè bàsicament el que us ha explicat el Carles és conseqüència d'una cosa que passa a Europa i a tot el món, bàsicament, no? Amb el que també comentava el Carles, no? Incrementarem la població, el 2050 tenim la previsió de molta població, això vol dir molta gent, això vol dir molta terra i per tant molt aliment a fer, d'acord? Com explicava ell, és un tema de que el gran capital té l'ull posat aquí, perquè justament el que ha passat amb la terra és que se considera un bé refugi, és interessant no només perquè pot tenir un valor a nivell especulatiu, sinó perquè a la vegada, mentre tens uns diners allà guardats, pots produir a sobre, per tant, te donen un doble benefici, no? Llavors, hi ha molts diners que estan entrant aquí, però també, com deia el Carles, no tot ve del que seria el gran capital o les grans empreses en aquest cas. La qüestió és que som gent i necessitem terra. No? Per això dic que és vergonyós que en aquest cas els països no tinguin en compte això com un factor estratègic, és que no em cap al cap, no ho entenc això. Segons la Via Campesina, mentre la major part de la terra agrícola a Europa s'està reduint, aquesta s'està concentrant, ja ho sabem, d'acord? Concentració de terres. A nivell de dades, una mica perquè ho tinguem al cas de com ha canviat, no? A nivell percentual, però això vol dir moltes hectàrees, vale? L'any 2014, tot just fa dos anys, a la Unió Europea l'1% de les finques que es consideraven grans, això vol dir més de 100 hectàrees, controlaven el 20% de la terra, ara ja és el 3%, que ja són més grans de 100 hectàrees. Per nosaltres, els que som de muntanya, no és tan escandalós, ja estem acostumats a que les finques són grans, perquè són vinculades a la ramaderia, ja molt comunal, les terres són grans. Però en general, el que és la mitjana europea a nivell estatal, això són finques molt grans, d'acord? Llavors, en aquest cas, el 2016, a la Unió Europea, el 3% de les finques de més de 100 hectàrees ja controlen els 50, no es veu aquí, el 52% de la terra. Això és un mapa més bonic que acaba dient el mateix. Enteneu? En molt poc temps estan controlant la meitat de la terra. Ja. Això també seria un mapa en el que justament diu una mica com és el tant per cent d'aquesta gent que controla la terra que vindrien a ser empreses mercantils. D'acord? Llavors, en el cas d'Espanya, aquest canvi de l'any 90 al 2013 s'ha multiplicat per gairebé 3, que tampoc som els que més, de fet, en aquest sentit, i el tema també de l'ús de la terra agrícola que es fa. Hi ha terra agrícola, però no tota s'està utilitzant per a ús agrari, d'acord? Altres coses, el tema del treball vinculat a la terra. En canvi, la gran part de treball agrícola i productiu es porta a terme en petites o molt petites finques, no? on realment s'estan generant els llocs de treball, aquells que donen estabilitat, aquells que fan que el món rural estigui viu, aquells que fan que una persona es plantegi anar a viure al camp perquè hi ha vida, aquestes són les que estan produint de veritat, d'acord? Perquè estem parlant, i el Carles ho comentava, amb el sistema intensiu que tenim de producció agrícola, produïm moltíssim, de vegades fins i tot amb coses que no són per menjar, com els biocombustibles, que això va també a més i a més a més a tot el món. I al final qui està portant, diguem, el menjar, diguem, a les cases són els petits productors. Tot i que això també està canviant. I a més estem parlant, si inclús mirem el tema de la producció ecològica a morta, el petit productor hi és i n'hi és, però la gran empresa també ha entrat amb molta força aquí. Perquè, clar, han de distribuir la gran capital, la gent o no es plantegen de justament buscar un petit productor, anar amb una cooperativa de consum, lo fàcil per tothom, és anar al supermercat. Consumeixen moltes persones, necessiten molta quantitat, necessiten terra i és així el que està passant ara mateix. La Unió Europea compta amb 12 milions de granges, de finques, d'explotacions, no? Amb 25 milions de persones dedicades a la producció agrícola. Allà d'un municipi, gestionen moltes finques comunals i es explicarà la seva experiència perquè a través de l'alcaldia i a través de tenir la realitat que tenen, doncs han anat
formulant tota una proposta i tota una... que va molt més enllà del comunal en si, però que crec que en el tema de gestió comunal ens pot donar algunes idees, perquè aquí a Catalunya no em consta que ningú estigui fent res al respecte, no? Per tant, una proposta alternativa des de l'esquerra amb el tema del comunal pot ser interessant. I el David també està molta il·lusió que sigui aquí avui, perquè ha fet un llibre que com porta el comú català i que ens pot il·lustrar també sobre d'on ve això del comú aquí a Catalunya i quina trajectòria i quina... Ah, mira, m'has portat el llibre? El cotxe el tinc. Va, doncs ha portat el llibre, vull dir que si algú... 12. 12 euros, vale? I doncs si algú vol adquirir al final, doncs també... Gràcies per haver-me convidat, sobretot al grup de pallacia de la CUP i a la Clara, que es va posar en contacte amb mi. I estic molt content d'estar aquí. No, bueno, sempre em poso una mica nerviós. Ja he fet unes 40 presentacions de llibre i tal, i no m'acabo mai a parlar en públic. Però bueno. Vale, avui, jo normalment quan faig les presentacions parlo una mica de tot. No només la part econòmica, que seria la part comunal i tal, sinó també de la part social, de la part política, jurídica, assembleària i tal. Però avui em centraré més en la part del comunal i tal. Quan es parla sobre el comunal, doncs és una cosa, un tema molt desconegut, no? A Catalunya sobretot. Clar, hi ha dues històries, no? La història que arriba a les classes populars, a la gent comuna, diguéssim, que va com una mica desfasada de lo que és els estudis acadèmics i d'investigació actuals, no? La gent el que coneix és el que recull historiogràfics d'igual de fa dècades, que no es parla, que és la història general més centrada en la història de l'èlit, no? I sí que és veritat que en el món acadèmic hi ha molt, sobretot a partir de la dècada dels 90, hi ha molts estudis sobre comunal a Catalunya, no? Però no arriba, és una història que no arriba, o sigui, per això suposo que l'estudi que vaig fer jo fa uns 4 o 5 anys que vaig començar i que vaig treure el llibre, doncs sense intenció de treure un llibre al principi, però vaig veure que hi havia tantíssima documentació que al final vaig decidir fer un llibre. I que veig que té molt d'interès, no? Perquè és una història molt desconeguda. Clar, la història que se n'ha explicat des de sempre és una història, sobretot del món rural, és una història d'individualisme agrari etern, no? I sobretot d'història d'èlit, d'una burgesia emprenedora i tal, no? I una història més popular, més comunitària, més de comunals, del que a altres territoris de la península és el Consell Obert, que és l'Assemblea Popular. Doncs això sembla que aquí ja no existia, no? Sembla que Catalunya fos una anomalia a Europa, no? Que estava entre territoris, com explica la Reine Pernod, la medievalista francesa, que explica les comunes franceses, no? A l'edat mitjana, que tenien també comunals, i també a altres parts de la península ibèrica, que hi havia, bueno, per exemple, Josep parlarà del Bazarre, Euskal Herria, però bueno, hi ha el Consell Obert a Castella i el Consell Obert a Galícia, etc. I sembla que aquí doncs no hi havia res de tot això, no s'explicava.
I bueno, el que us he comentat, no? Jo normalment, quan parlo, parlo de la fiada comunal. No només parlo en un centre comunal. En l'economia, clar, estem en una època molt economicista, no? De que sembla que s'ha de parlar només d'economia, que no hi ha persones darrere i tal, no? Però és que aquell món era molt diferent del que tenim ara, no? Era, bueno, perquè hi havia comunals, perquè hi havia anys comunals, no? Perquè darrere hi havia una gent molt, molt comunitària, un caràcter molt comunitari, no? I que compartien moltíssim. Teníem la part social, la part social que seria el comú de veïns, no? O sigui, la part, el que és la paraula comú, que ara està molt de moda, que ara hi ha partits polítics que parlen del comú, o sigui, que porten el comú en el seu... No? Doncs és una cosa molt antiga que no té res a veure amb temes de política, no? O sigui, de política, diguéssim, institucional. També la part política teníem el comú, la comuna, la universitat. Penseu que encara a Andorra els ajuntaments diuen així, es diuen el comú. I no és una casualitat, o sigui, allà no va haver decret de nova planta i no es va obrir les institucions locals que hi havia en aquella part, però altres parts del Pirineu, a Catalunya, existia el comú com a institució política. Una universitat també, no? I en la part econòmica, doncs el que ja parlem una mica aquí avui, no? Sobre béns comunals, emprius, pràctiques comunals, etcètera. Penseu que, clar, això de la propietat, no? O sigui, la propietat privada absoluta, no?, que tenim ara, això sembla que sigui una cosa de segles, no? I no és així. Porta pràcticament dos segles, la propietat privada absoluta, des de les revolucions liberals, no? Però abans hi havia el que deien despectivament els liberals, l'economia, o sigui, la propietat imperfecta, no? Per què? Perquè, bueno, perquè permetía una serie de cosas a lo del año, cuando, bueno, es otro tipo de manejo y otro tipo de trabajo. Y bueno, entonces Baztango Zaporeak ha significado todo eso, una serie de definiciones, de toma de decisiones y de constitución como grupo. Y ahora está sirviendo como referencia en muchos países de Navarra. En el sector, en el primer sector, sí, la situación, la actitud psicológica es de derrotismo, falta de autoestima, la gente ya asqueada, que no le ve futuro, muy negativa. Pues la gente que está aquí es una gente más dinámica, con ilusión, le ve futuro y con ganas de dar pasos adelante. Entonces Baztango Zaporeak sería esto. En este caso, a nivel de único valle, a nivel municipal, es muy variado en el tipo de producción, desde vino hasta, bueno, de todo. Pero bueno, a lo mejor con el tiempo desaparece la denominación Baztango Zaporeak y se crea una asociación más amplia geográficamente, en Iparralde, Idoki, y bueno, abarca las tres provincias del País Vasco francés, ¿no? Vamos a decir. Y bueno, pues sería eso, ¿no? Y claro, se trata de eso, ¿no? De cambiar esa negatividad y transformar en actividades viables y con futuro. Porque claro, es que la situación es muy complicada. Cuando la administración se ha metido en un callejón sin salida, ahora recientemente Danone ha dejado de recoger leche a 7 productores lácteos del norte de Navarra, de ellos 3 en nuestro valle. Claro, en nuestro valle, bueno, somos 7.800 personas, bastante movido tal y cual, hicimos una manifa, 1.000 personas en el valle, tal y cual, y esto que iba a ser en principio un problema particular de cada una de esas personas, bueno, se ha convertido en un problema social y ha generado bastante debate en Navarra y bueno, pues con unos documentos muy críticos con el sistema, con el sector, tal y cual, y logramos, bueno, pero esto se movió desde fuera del sector, ¿eh? O sea, la gente salió a la calle y esto se movilizó, bueno, pues por los mismos de siempre, ¿no? No es nuestro modelo, pero hay que solidarizarse con esta gente. Tenemos que trabajar en el cambio de modelo productivo, de distribución y todo esto, pero hay que... no se les puede dejar colgados a esta gente. ¿Y qué lograste? ¿Eh? ¿Qué lograste? ¿Qué logramos? No, pues que la gente saliera, que fuera un problema social. Era un problema particular. Además, no le comentan a nadie porque
lo viven de una manera tan... Sí, tan luterana. Y en este caso no, pues es un problema social, es un problema político. Y entonces ya adquiere otra dimensión y ya se habla de ello, y los de Danone que marranada y tal y cual, y todo esto. Y sí, entonces hay que trabajar a diferentes niveles, ¿no? ¿Pero cómo acaba el problema? ¿Danone recoge la leche o no? No, les recoge Kaiku. Ah. Kaiku, bueno, esto es otro asunto, si queréis os explico, si queréis, para después del café. Por lo menos les recoge. No, no, yo creo que veo aquí en Cataluña y bastante no conozco, pero conozco bastante, vaya al Barraun y Barraun Gurú en Andalucía. Y un problema de... Hablamos de tierra, pero uno de los problemas que veo, la gente que trabaja en la tierra tiene una sobredimensión de capital invertido en cosas, en queserías, cuando igual podría haber una quesería para tres, maquinaria agrícola de un tamaño que es, que eso se soluciona por comunales o de forma cooperativa, pero yo creo que, bueno, un poco... Para mí el tema viene de que la asistencia técnica normalmente que recibe el productor agrario va por la vía del comercial. No hay un servicio de asistencia técnica que trabaje para el productor. Porque hablando de temas de Francia, el caso de los grupos CREA franceses, que un grupo de productores paga un técnico que trabaja para ellos, no trabaja para la empresa que los manda a vender fertilizantes o tractores o lo que sea. Y hay una cantidad, un campo abierto de crear nuevos comunales en este tipo de maquinaria, en infraestructuras, que si no se crean por el lado cooperativa puede ser una opción. Así como antes estaba el molino comunal, ahora no sé. Fin si no la sala de ordeñe comunal, pero la que sería... Yo he visto ahí en la zona de la RAM 300 ovejas con una quesería y a 50 metros otra quesería con 250 ovejas. Y una tina de fruta al queso, sí, con una sola quesería podría hacerla servir todo y tendrían un volumen de comercialización. Sí, yo creo que lo has dicho todo, ¿no? Ahí sí que se han intentado crear cooperativas queseras, pero han fracasado. Bueno, en un momento determinado, por falta de profesionalización del sector, porque participaban gente, pastores, que vivían de ello, otros agricultores que participaban sobre todo para ayudar a la quesería, falta de formación y, bueno, por una serie de diferentes cuestiones, ¿no? Pero claro, cuando un pastor no es profesional hoy en día y te ordeña, pues a lo mejor con las manos, que ordeña así la mayoría de la gente, y cuando pasan ciertas bacterias a la leche y esa leche se une a la leche que trae otro pastor, pero que trae sin esto, no, se estropea todo un lote de queso. He estado en historias de estas, y entonces... Digo, es un tema de educación y yo creo que al final lo que le interesa a la gente, digamos, si no gasto, no tengo que invertir tanto y consigo un beneficio, bueno, adáptate a que las condiciones... Nosotros ahora estamos trabajando porque se va a hacer un centro de formación profesional para toda la comarca, que no es Baztán, es la comarca del Bidasoa, y estamos trabajando denodadamente, me ha salido bien, para que pongan un ciclo medio de agroecología. Y bueno, pues nos encontramos muchas reticencias en diferentes niveles y en diferentes ámbitos. Bueno, no es lo que tú me estás comentando, pero bueno, vendría más o menos al caso, ¿no? La formación, es que hace falta formación. Cuando vas a Iparralda, en el País Vasco francés, tienes escuelas agrarias y en el País Vasco francés, si son 300.000 habitantes, y en Baja Navarra, unos 30.000, 40.000, tienes en Doniane Garci, que es un poco la capital de Baja Navarra, en Donapaleu, y luego están las privadas. Y la gente sale formada y cualificada. Y luego tienen unos sindicatos, bueno,
la Confederación Paisana a nivel de Estado francés, pues luego está LB, y bueno, van así, ¿no? Por una agricultura campesina y sostenible, ¿no? Un poco lo que dicen, y ligada a la tierra. Claro, es otra liga, ¿no? Claro, ¿y qué hacen los técnicos de la administración pública? No sé si hay técnicos de la administración pública, ¿no? Bien, pues en Navarra ha estado el ITIAG, el Instituto Técnico Ganadero, que ahora se llama INTIA. Es una empresa instrumental del gobierno de Navarra y les da asesoramiento técnico a todos estos ganaderos. Y claro, pues los de INTIA van formados, la administración pública tiene un modelo determinado agrícola-ganadero y les lleva en esa dirección. Claro, los ganaderos se hacen cada inversión de AUPA. Luego, claro, ahí las la distribuidora lo controla todo, ¿no? En el lácteo el 70% más incluso se queda la distribución, otra parte la industria y el ganadero, bueno, si cubre los costos de producción bien y si no, tal. Y entonces, claro, pues están alimentando todo el sistema productivo. ¿Y eso qué significa? Claro, si eres un ganadero sin formación, si eres el que se quedó en casa, porque entonces no era el estigma del que no sirve para trabajar fuera, se queda en casa. Si te vienen los técnicos, comiéndote el coco con tal. Si además, lo que comentabas, el tener, ¿no? El tractor grande, el aparentar tal y cual, pues ahí tienes todos los ingredientes para llegar a unas situaciones desastrosas. Y desastrosas significa, pues hace 4 años que se suicidó un ganadero en Litza, no es el Valle Baztán tal. Pero hace 2 meses estaba en Francia por otras cuestiones y estaba leyendo la prensa francesa, justo coincidía con el Salón este de París de la Agricultura y la Ganadería, y ahí un reportaje sobre los suicidios en el campo. Y entonces estamos hablando de situaciones muy jodidas que a lo mejor no tienen una dimensión pública, un reconocimiento tal, pero lo que está viviendo cada uno en su explotación, tela. ¿Y cómo darle vuelta a todo eso? Pues no sé, pero si la distribución se queda con el 70 o más por ciento y al final, o sea, lo que estamos planteando hoy en día, hoy en día estamos reconociendo que los ganaderos cuidan el territorio y crean paisaje y que les vamos a pagar una subvención o no. Parece que... Para no ser ganadero, sino guardabosque. Sí, pero parece que está como muy consensuado a todos los niveles que tal, ¿no? Y seguramente pues algún día empezará a dárseles alguna subvención de este tipo. De hecho, la última PAC pues ya apunta un poco en esa dirección, tal y cual. Pero en vez de luchar como sociedad por unos precios dignos y que el 54% se quede el productor, ¿no? Como es en Canadá, hace de poco en Soberanía Alimentaria, Biodiversidad y Culturas, en la página web publicasteis un texto de una veterinaria, creo, y un poco comentaba el modelo de Canadá, ¿no? Y en vez de luchar como sociedad, como sector, como tal, el precio, estamos, venga, a por las subvenciones, jardineros, tal y cual. Y bueno, pues sí, tenemos muchas cuestiones pero se van a quedar 4. Sí. Este tema es como polémico, ¿no? Porque yo veo que realmente en las zonas donde no hay rentas agrarias que justifiquen mucho las explotaciones, la gente está manteniendo por eso, por el paisaje. O sea, yo vivo en un sitio del Baix Camp que hay una zona plana que es de puta madre y la gente se gana la vida y tal. Y hay otra zona que está ondulada, hay bancales y ahí quedan los viejos porque les da pena verlo abandonado y tienen esa ranciedad que decías, ¿eh? De haber vivido esos 20, 30 años de precios tirados por el suelo y estar haciéndolo por seguir, por verlo como lo han visto siempre, básicamente, ¿no? Y un reconocimiento a esto es importante para empezar a curar el callo rancio este, ¿no? De que qué vienes tú ahí de la ciudad, a contar, ¿no? ¿Sabes? Que son como reacios a todo lo que no haya pasado por su proceso de fuerte y duro, ¿no? En el campo, ¿no? Y realmente tienen razón, porque venimos ahí a disfrutar, a hacer fotos y a ver el campo, ¡ay, qué bonito!, ¿no? Y el campo aquí, los olivos, los almendros y los avellanos y tal, y no reciben de la sociedad un reconocimiento, un agradecimiento a todo su esfuerzo, ¿no?
Entonces, yo lo... Bueno, lo de las subvenciones trae mierda por otro lado, porque te apalanca y te hace funcionario y acabas haciendo, pues, un agricultor hoy en día es mecánico y gestor, ¿no? Más que uno que sea en la vida, más que tocar tierra, ¿no? Pues tienes que tener controlado el tema de las subvenciones y tener mucha maquinaria, al fin y al cabo, ¿no? Lo que te hace tirar para adelante, no tanto la relación con la tierra. Bueno, ahora me estoy yendo un poco. Lo que quería decir es, con las subvenciones, ahora se me ha ocurrido darle la vuelta, hostia, pues tirámosla desde estancias comunes, desde cooperativa, desde ayuntamiento, desde... Bueno, es que falta el común, aquí falta el común, ahí lo tenéis, aquí falta el referente del común, se lo han cargado, ahí lo tenéis. Y desde ahí, devuélvele al agricultor, devuélvele metiendo estructuras de colectivización, de herramientas, para que no esté con el agua hasta el cuello ahí con su crédito. O sea, aprovechemos que a alguno de allá arriba se le ha encendido la lucecita y quiere reconocer un trabajo que es, pero luego gestionémoslo, que no nos haga daño. No sé si me explico. Si pudiera ser, pedir estas subvenciones desde el común y el retorno que sea en suplir necesidades de una forma común, porque ahí también hay otra necesidad en sí misma que se satisface, la necesidad del común. Es una necesidad en sí misma, la necesidad de que tenemos todos como humanos, psicológica, claro que sí, de sentirnos respaldados, apoyados por la comunidad en donde estamos, local, ¿no? Que dices, hostia, si se me ha estropeado el tractor, pues me lo prestará el vecino, ¿no? Eso puede existir o no, pero si ya hay, por ejemplo, un banco de herramientas del común, ya no sufres si me lo prestará el vecino o no, ya sabes que está ahí, que vas a poder disponer. Entonces ya te tomas la avería del tractor en el momento más inoportuno, que siempre cuando pasa, de otra manera, ¿no? No sé, se me ha ocurrido ahora al escuchar y lo quería compartir. No sé qué recorrido puede tener esta idea, pero... No, se trata de trabajar con la gente, crear confianza y, bueno, pues todo cambio requiere su tiempo. Ahí la pena es que estamos ya fuera de tiempo, ¿no? O sea, antes de la mañana, yo creo que dabas un dato, en Europa anualmente se incorporan 188.000 jóvenes agricultores cuando deberían de incorporarse 500 y pico mil, ¿no? Con un 6% de la población activa tal, o sea, no, nosotros deberíamos de lograr incorporar anualmente, qué sé yo, y cada dos años incorporar a lo mejor uno. Y entonces se intenta hacer con la mayor voluntad posible una cosa, la otra, y la contraria a lo mejor también, pero es que la situación es límite, ¿no? Y entonces, pues para hacer todo lo que tú planteas, te hace falta gente del sector. La gente del sector ya está en su final del ciclo laboral prácticamente. Y con los que están, pues a lo mejor sí. Ahora se quería hacer una cooperativa para compartir maquinaria y además se quería financiar la compra de la maquinaria creando una asociación previamente en el Valle para, bueno, adelantando todos un poco de pasta, financiar de este modo, ¿no? Luego para que te lo devuelvan, ¿no? O sea, pero que sin pasar por el banco, ¿no? De una forma de empoderarnos al margen del sistema financiero. Pero es que el asunto es que esto es... Tal como lo hemos conocido, se acaba. Ya. Pero a pesar de todo, ya hay que ser positivo y hay que seguir trabajando. Pero bueno, la necesidad no nos hará tomar la tierra. Comer tenemos que seguir comiendo. Sí. Són les 2:23, havíem de dinar les dues, i ens hem demanat als cuiners que ho retrecessin mitja hora. No sé si hi ha alguna paraula molt breu, però jo seria partidària de... Sí, jo podria preguntar-li al David. Intentem ser molt breus, tant en la conversació com en les respostes, vale? Intentar ser breves, perquè com és molt tard. Té una pregunta molt, molt breu. No, no sé si amb l'estudi que has fet tu i la publicació aquesta has pogut mirar en detall la gestió dels comunals al sud del Principat.
associem generalment, no, els Pirineus com la zona de domini dels monts comunals, però el que és les Terres de l'Ebre tenim una particularitat que hi ha bastant mont comunal, és a dir, quasi tots els ports, Pàndols, Cavalls, Cardó i Tivissa-Vandelló són, la majoria són territoris comunals, i si has fet... Baix Ebre, Terra Alta, sud del Baix Camp, sud de la Ribera d'Ebre. I poguessis, si és que ho has mirat, doncs dir com, en quin estat se troben, perquè la percepció és que no hi ha una gestió. Sí. Actualment ni idea. No, vale. Del Baix Ebre, surt, bueno, el llibre també surt quan era el Baix Ebre, Lleida, era part musulmana. Mm. I també aquesta part era, tenia comunals. Bé, doncs ja ho deixaríem aquí, anem a dinar ara. Jo recordo que si algú marxés ara... Crec que hi ha una altra paraula. Hi ha una altra paraula? Sí. És que no sé si ara hi ha debat dels ponents anteriors o no, o es farà a la tarda. A la tarda alguns es queden, no? Però el Sergi, per exemple, no. No, m'ho estic pensant, eh? S'ho està pensant encara. Pots aprofitar, sí. A la tarda, la gràcia és que hi ha la Gisela, que ens farà l'exposició més d'algunes experiències en Anglaterra, i després és treball de debat i de... De totes maneres, és veritat que la majoria dels ponents es queden a dinar, també. Però si queda alguna pregunta breu... No, jo he dit això perquè ja crec que la gent que ha fet el dinar estan esperant. Però... No, jo volia transmetre una mica, bueno, no sé si José va entiendes el català. Sí, más o menos, sí. Sí, transmetre, bueno, que tots els ponents ens han donat molta teca, vull dir que aquí tenim material per anar reflexionant i anar fent, no? I més que és el sector primari, no? Que el nostre dia a dia no és estar entremig de papers i tal, sinó que, bueno, veus la realitat, vull dir, a mi m'ha agradat totes les exposicions i les comparteixo al 100%. I bueno, sempre jo veig que ens anem acostumant amb els anys i amb el temps a anar introduint noms nous, no? Ja fa uns quants anys, fa 30 anys, vam introduir l'agricultura ecològica. Des del sector tradicional, convencional, li va costar molt acceptar que hi havia pagesos que havien fet aquesta decisió i que a més teníem un nom, van intentar pervertir-lo, prendre'ns-el, embrutar-lo, etc, etc. Però els professionals el vam defensar i avui dia doncs, hi ha hagut una evolució, tenim... una evolució dins de Catalunya podria ser molt més, no? Perquè almenys els que hi vam lluitar i estem lluitant cada dia ens agradaria més que estéssim en un altre lloc i més des del món, en un altre punt i més a nivell professional, no? I en producte al mercat i conscienciació de població i tot això, no? Però bueno, ara ja està assumit agricultura ecològica, ja el tenim assumit i tot, no? També hem anat assumint biodiversitat, hem assumit diferents noms i ara ens surt el de sobirania alimentària, no? I a mi em preocupa molt aquest nom perquè no el tenim definit. Llavors veig que tots els ponents, menys el David, heu plantejat el tema sobirania alimentària. A mi m'agradaria saber que ho reflexionéssim i que el definissin què vol dir sobirania alimentària, on comença, on acaba, i veure que ens hi sentíssim còmodes tots, tant els que som pagesos com els que sou consumidors, com la societat en general. No? I era un tema que jo el deixo aquí perquè a mi, en tot cas, com a pagesa, em preocupa saber si estic fent sobirania alimentària, si no em faig, si els veïns n'estan fent o no n'estan fent. O quan jo vaig a comprar un producte que jo no faig, si realment és fruit de la sobirania alimentària o no és, no? A on comença i on acaba, perquè penso, i algú ha dit, també abans no sé quin ponent, que també és un mot, al Carles, em sembla, que també ja ens l'estan prenent, l'estan pervertint, s'està transformant, bueno, depèn de com el definim, ho podem veure més clar si és així o no. Jo no he parlat, però, bueno, implícitament eren aquesta gent eren sobiranis alimentàries. Potser sí, és que... Jo diria que sí que està definit l'assumpte, perquè de fet és justament amb sobirania alimentària tenim la sort que és un terme de lluita, no? que és un terme que neix d'Amèrica Llatina, està bastant definit i bastant... Sí que poder falta readaptar-lo a Occident, no? Però jo crec que està bastant definit. És que a mi em sembla que no.
El seu origen sí, hi estic d'acord, perquè va sortir d'Amèrica Llatina, va sortir de tota la lluita camperola, del moviment de Via Campesina i tot això, però quan ha arribat a Europa, que tenim una altra realitat, jo crec que no, crec que ens l'hem adaptat a la nostra manera i cada un a la seva també. Molt breument, perquè tampoc, crec que tampoc és el tema i que ens en diríem, però comentar justament que en el projecte aquest de les sobiranies, som un grupet que hem treballat justament a la sobirania alimentària, he portat alguns llibres precisament que acaben de sortir del projecte aquest de les sobiranies, que justament és això, és llançar el debat a l'aire, i que estàs convidadíssima com tothom a seguir generant aquest debat, perquè si no està prou definit o no tenim prou exemples, doncs anem-los a buscar i anem-los a crear, no? Perquè crec que és necessari, i no només amb l'alimentària, sinó amb totes les parcel·les on ens movem a dia d'avui. Aprofito per comentar això, no havia dit que hi ha el llibre aquí, que si algú vol, doncs val 15 euros, i si algú que ha fet Albert Camus i el vol recuperar, doncs també li puc donar. I ja dic això, jo crec que ja... Per seguir parlant de sobirania alimentària, també, doncs, dir-vos que demà, com a Ajuntament de Navàs, amb l'Associació de Menjadors Ecològics i amb la gent de Menú 2020, fem unes altres jornades, que tenim uns tècnics aquí a la sortida, també són tot el dia, hi ha diversos tallers de producció de circuits curts, menjadors ecològics de proximitat, d'administracions públiques, de transformar diverses cuines, com la residència municipal, que serà un taller pràctic també, que pot ser molt bo per nosaltres, altres experiències, que ja ho sé que molts veniu de lluny, no som al centre del món, però feu la informació, que està per això, perquè corris per acabar el Viquí, aquí hi ha diversos espais, a l'Albert, hi ha altres espais, i que realment, doncs, si us interessa el tema, demà també és unes jornades bastant interessants, que de moment s'han de tenir apuntades ja unes 90 persones, també per demà, s'ha escrit tot aquest cap de setmana, però realment convidar-vos, si voleu venir demà, doncs benvinguts sereu, i hi ha molt tema de debat, i també hi haurà un altre dinar popular, amb el qual hi ha un menú, doncs, també, tot ecològic, a càrrec de la gent de Xef 2020, amb l'arròs amb batalles de la Serra Molatge, amb les de cigons i bolets de Maria Lort, pastís de pastanaga amb xocolata, però no us ho dic perquè anem a menjar l'altre, si és clar. A l'hora de menjar l'altre podeu seguir-me a mi, al Jordi, ara s'hi donen les bosses, o el Marià, que allà, el noi aquell que està pagant la càmera, els tres us podem portar cap al lloc on es dinen, que res, és darrere l'Ajuntament, tres carrers avall i ja està, de secret. Sí, però anem sortint tots de fora i ja... Tenim unes bosses de regal de productes locals. No, no, bé, bé. Ai, posis i baixes. Vale, al matí hem fet això, una primera part més d'anàlisi de la situació actual, veure quins reptes teníem i així, hem vist l'experiència també dels comunals que es donen a alguns territoris, i ara aquesta part és a més el tema dels bancs de terres, no? Que era l'altre gran tema d'allò. Llavors aquí hi ha la Gisela Andrés, que és enginyera agrícola, ella ha fet tot un treball així més d'investigació, de veure quines experiències hi ha. No les veurem així de manera extensa, perquè al final podeu buscar molta informació, estan la majoria... Si us fiqueu bancs de terres us sortiran un munt de pàgines d'internet d'experiències catalanes, les veurem així molt ràpid i es centrarà més en el tema dels reptes que tenen aquests bancs de terres, no? Perquè aquí al territori català doncs, hem fet moltes experiències que han començat però després no han continuat, no? Han acabat mantenint-se com potser el Bierzo o les experiències que ens ha explicat la Vanessa, que sí que han sigut més... que faltaria veure, no? A França potser hauríem d'investigar totes les experiències que han fracassat, no? Abans de que Terra de Liens funcionés o així, que segurament també deu estar... La sorpresa seria en contrari de lo que funciona en general. Sí. Bueno. I llavors, a la següent part, ella ens farà com el marc general. Hem intentat buscar experiències d'aquestes catalanes que vinguessin també a explicar-ho. Al final només hem aconseguit que vingués un noi que és tècnic del Baix Camp, que és el Gesamí, que després vindrà. Ell ens introduirà una miqueta en el terreny en el que es troba. No hem començat, és un banc de terres a punt d'estrenar, com qui diu. Però té un plantejament que ha estat molt de temps investigant per veure com s'hauria de fer, quins són els temes que hauríem d'afrontar, que ara de fet entra per aquí la porta. Perdoneu. I ella ja us ho explicarà millor, d'acord? I la
següent part havia de ser més extensa, doncs hem menjat una miqueta el d'això. Volíem fer més grups de treball petits, ho acabarem de definir en el moment, també en funció una miqueta de les necessitats. Clar, nosaltres havíem plantejat fer grups de debat en tots els temes que havíem anat tocant, però potser hi ha un grup de debat que nosaltres havíem plantejat i la gent no li interessa. Per tant, sí que us direm els quatre temes que havíem pensat. Sí, acabem fent dos grupets de debat així més reduït, doncs els fem. És evident que no tenim molt de temps, però servirà una miqueta per apuntar allò els titulars, també perquè el grup de pagesia també tingui un horitzó amb el que treballar, no? Perquè a vegades ets poca gent i no reculls les veus de tot el territori, i llavors l'objectiu d'això era més dir, ostres, mira, en el nostre territori tenim aquest d'això i ens interessa més els comunals, o ens interessa més potenciar el Banc de Terres, o ens interessa més també un debat que havíem plantejat d'organització pagesa, no? De dir, ostres, potser cal fer un moviment social polític pagès, o potser cal fer un sindicat, o potser pues, veure una miqueta també les necessitats, no? I va, i ara deixo la paraula, Gisela. Gràcies. Bueno, hola, bona tarda. Bueno, el que jo us explicaré és un treball més aviat acadèmic, no són experiències meues personals laborals, això és fruit d'un treball de final de màster. Llavors, després de tot el que ens han explicat, jo moltes coses ja les he eliminat i intentaré anar ràpid perquè tinc temps de xerrar el Gesamí, que ell sí que ens explicarà coses reals que està patint cada dia. I llavors vos agradaria que hi hagués bastant temps per poder tots xerrar, perquè el dematí no he tingut temps i segur que teniu moltes coses a dir. Llavors, després de tot el que hem parlat, pues, el problema que tenim realment és l'accés a la terra. Llavors, jo quan vaig estar fent la recerca per saber d'on venia tot això dels bancs de terra i què era, vaig trobar un treball d'un antropòleg que es diu Tomàs García, que ja l'any 1987 va fer un treball que li va encomanar a la Generalitat sobre els bancs de terres, i allí es va quedar, que deia que el mercat de la terra sempre ha estat bastant opac i desconegut, parlava de Catalunya concretament. El problema que s'observa és que el desajust entre el preu de la terra i la rendibilitat d'aquesta coopera en detriment de les millores dels restants factors productius. I una solució a aquest problema seria aconseguir la separació entre l'explotació agrícola i la propietat de la terra. Una mica és el que hem estat parlant, i això pues, ja ho sabíem. Jo diferencio dos definicions de bancs de terres. El que li dic el clàssic, que seria una mica el que fan les afers a França, i els bancs de terres contemporanis, que són els que han sorgit aquests últims anys pel territori, que vosaltres ja deu conèixer algunes experiències, que després parlarem, que bàsicament són bases de dades públiques que recullen informació de finques abandonades, que els propietaris posen a disposició de qui les vulgui treballar, i també recullen la informació de les persones, associacions, cooperatives o qui sigui, que demano terra per treballar. Senzillament és això. Però bueno, per muntar això pues, haurem de fer molta feina. Llavors, aquí afegeixo una mica de parlar sobre el concepte, perquè haureu vist que hi ha llocs on un banc de terres no es diu banc, sinó que es diu fons o borsa. En principi tots són sinònims. El que en alguna xerrada i així, pues, alguna persona d'Unió de Pagesos va fer el comentari de que banc pues, era un concepte una mica negatiu per parlar d'una cosa d'esta mena, que jo crec que no. Per tant, qualsevol de les tres pues, és igual de bona per parlar d'això, i si la finalitat és esta. Llavors, els tipus de bancs de terres que trobem aquí estan classificats per l'escala regional. N'hi trobem que són estatals, com podria ser la Borsa de Terres de Portugal o la de França, els autonòmics, com podria ser el cas de Galícia, els municipals o comarcals. Jo sempre fico el d'ull de cona, ja que ja no existeix, però va ser un banc de terres local d'èxit, que després us explicaré, i el banc de terres del Bierzo, que sí que està funcionant i funciona molt bé. També trobem els bancs de
dos bancs de terres de cooperatives, com ara Fruits de Ponent, Unió Corporació Alimentària, estos no tenen per què anar en la línia de lo que avui estem parlant. Podria ser una altra cosa més industrial. Però bueno, i els d'associacions com Red Terrae o Terra Franca, que ja n'han parlat, la xarxa de custòdia del territori, hi ha 50.000 exemples. Crec que em saltaré això, perquè és molt llarg d'explicar, però això ja us ho passaran. És un cas d'un banc de terres nacional que s'ha ficat en marxa fa pocs anys, que sembla que està funcionant. Això veu del banc de terres de Galícia, com també veu del banc de terres de Galícia el del Bierzo, perquè estan pues, territorialment molt a prop i uns han begut dels altres. Llavors, passo de llarg per tindre més temps per altres coses. Com que el que volem és parlar de qüestions locals, pues una mica parlarem del Bierzo, que se va crear l'any 2013, és molt jove, però funciona, està funcionant a tota pastilla. Ells aposten per l'agricultura com un sector estratègic de la seva economia, cosa que ens podríem aplicar aquí, i volen combatre el progressiu abandonament de l'activitat agrària i afavorir el relleu generacional. Ells comparteixen els mateixos problemes que tenim aquí, igual com a la resta del territori. Naix sense suport jurídic. Quan dic sense suport jurídic, vull dir que no hi ha una llei darrere que hagi establert que s'hagi de fer un banc de terres. O sigui, és un banc de terres que ha sorgit de baix a dalt, com dic aquí, de l'autogestió local. Ells, però, reben suport econòmic de la Diputació d'allà, cosa important, perquè sense suport econòmic és molt difícil que funcionin els bancs. Col·laboren en la Universitat de León, que els ha creat un sistema d'informació geogràfica amb un software lliure per controlar el parcel·lari. El projecte va lligat a la recerca de nous canals de comercialització, que d'això potser no n'han parlat gaire, però és important. I fan moltíssimes accions, com Apostando por el Bierzo Naturalmente, que el que fan és promoure els productes dels pagesos que estan al banc de terres, i el que fan és ficar estanteries i així a totes les botigues de la zona, i es veu que en poc temps han passat de tindre 10 a tindre per tot arreu, i que el producte es consumeix, o sigui, no estan perquè sí. Poso una mica paraules clau perquè us veuen sonant. Pues ells el que fan és aportar seguretat i confiança a les dues parts. Això és important, lo de la seguretat i la confiança, pel tema de, jo ho puc dir ara, que el problema dels bancs de terres que estan funcionant ara o que estan intentant funcionar és l'oferta de terra, no la demanda. O sigui, molt al contrari del que es pugui pensar, sí que hi ha molta gent que vol ser pagesa, per molt dur que pugui semblar. El que no hi ha és terra. Per què? Perquè els propietaris moltes vegades són gent molt gran que estan molt aferrats a la seva terra i estan molt, molt aferrats a la propietat. Llavors, els hi costa barbaritats ser capaços de deixar la terra, sigui rebent una contraprestació o no. Els hi costa molt que una altra persona que no sigui de la seva família entri a treballar a la seva terra. Llavors, ells el que estan fent és fotre's un curro del 15 d'anar. Segur que tenen com una caravana, com la caravana de l'amor, que van per tots els pobles i són... Això no us ho he dit, no sé si està després, però van ja ubicat. Ah, mira, està aquí. Fan bolos, o sigui, són tres persones al banc de terres, perdó. Són una persona que és administrativa, un tècnic i una jurista. Fan més hores que un rellotge, pugen a la caravana i se'n van pels pobles a explicar a tothom què és el banc de terres, què es pot aconseguir deixant la terra a altres persones que la cultiven, se'n van a la casa de la gent, els deixen tastar les seues castanyes, el seu vi, el seu no sé què, fins a les tantes de la matinada, de la matinada no, de la nit. explicant. O sigui, no és fàcil, ni ningú ha dit que sigui fàcil ni senzill. Una altra cosa important, fan formació als usuaris, quan dic usuaris vull dir als nous pagesos, formació perquè hi ha molta gent que es vol dedicar a l'agricultura però no està formada en aquest sector, no serà perquè no hi ha oferta, però a vegades allò que t'agafa un rampell i dius ara vull ser pagès,
això no sol funcionar, a no ser que tingués darrere un recolzament tècnic important. I ells ho fan. Fan moltes xerrades, tallers, per explicar-los com cultivar, com ho han de fer funcionar... Bueno, un altre tema important, són molt àgils amb els tràmits. O sigui, un banc de terres doncs, requereix una sèrie de tràmits, que si els fem lents, com seria el cas d'un banc de terres com el de Galícia, que entre que tu demanes una terra i te la donen, poden passar 6 mesos o més, i pot ser que no te la donen. Ells intenten ser molt àgils perquè vagi funcionant i que la locomotora vagi tirant. Llavors també parlen d'un tema interessant, que és que per obtenir ajuts a la instal·lació, en un acord de cessió, el nou pagès ja en té suficient. O sigui, ja pot rebre l'ajuda encara que la terra no sigui propietat seva. Això és un tema interessant a tenir en compte, perquè si no podem rebre les ajudes, doncs potser una primera instal·lació serà complicada. Col·laboren molt en les IGPs i en les denominacions d'origen, com ha de ser, me sembla a mi, en tots els agents del territori i més en ells. I unes quantes dades. El primer any de funcionament van incorporar 700 parcel·les al banc de terres. Això és una barbaritat. Si ho comparem amb la Selva del Camp, que és un banc de terres que està en funcionament des de fa un any al Baix Camp, que el primer any van incorporar una parcel·la. Bueno, ara en tenen 4 o 5. I tenen un acord de cessió, però bueno. I van signar 115 acords de cessió el primer any, el 2013. El 2014 en van signar 176 i el 2016 239. I només entre un 2 i un 3% dels acords han fracassat. També hi ha fracassos en los models que funcionen. Traduït a hectàrees? No tinc les dades, però els hi podem demanar perquè són gent... No. A veure, al Bierzo són minifundis, igual que aquí. O sigui, és igual que aquí. Són més petits. Gisela, crec que la majoria dels del Bierzo són de menys de 2 hectàrees. Són molt petites, sí. N'hi tenen alguna de gran, de fruiters o de vinya, però n'hi ha que són... O sigui, la majoria són molt petites. I escampades, clar. Vull dir, això és una feinada. Imagina't el tècnic que ha d'anar a valorar les finques. I ho fan. Parlaré una mica... Hòstia, dic que parlaria poc. Del banc de terres d'Ulldecona, que a mi m'encanta parlar del banc de terres d'Ulldecona, que no existeix, que es va crear l'any 2008. O sigui... Se va crear l'any 2008, també doncs, va agafar la idea del banc de terres de Galícia, que ve de l'any 2007, i allí hi havia un regidor que d'agricultura que va dir anem a fer un banc de terres, va contractar una tècnica i tenien un doble objectiu, ja evitar l'abandonament del camp i facilitar l'accés a la terra pels jovens, en aquest cas era per jovens, és igual, per jovens, en aquest cas era així, però podria ser per tots, en qualsevol banc. També doncs, sense suport jurídic, sorgís de l'autogestió local, també era un funcionament molt senzill, prioritzaven els cultius ecològics, però no era excloent això, és a dir, si tu anaves a treballar a una terra abandonada, si no ho fes conreu ecològic, també te la donaven, perquè prioritzaven que es treballés la terra. També formava part, si és que em recorda molt el del Bierzo, formava part també d'un projecte de regió en col·laboració amb altres agents del territori, fent accions paral·leles com recuperació de varietats de vinya, fent un mercat agroecològic, del camp a taula, aula, camp i taula, que anaven a les escoles a explicar als nens què és un pagès, què fa, que això també és important per revaloritzar aquesta professió. Bueno, aquí ja ho posa que actualment no existeix, funcionava molt bé, però clar, el regidor aquell en qüestió, al cap de 4 anys, van haver eleccions, les van perdre, el regidor va deixar de ser regidor i el banc de terres va desaparèixer. Això és un problema també. És a dir, fem un esforç molt gran per posar en marxa una maquinària d'aquest tipus en els problemes que te trobes de reticències, de crear una base de dades, de posar-la al dia, de vés a marejar la gent i explicar-los el projecte, i quan ja tens molta feina feta de conscienciació,
canvia el polític i desapareix el projecte. Això ho hem de tindre en compte, perquè això passa cada 4 anys. Llavors hauríem de buscar la fórmula perquè això fos algo en prou entitat com perquè no passés això. Si no, doncs ens perdrem. Bueno, passo. Les cooperatives, que l'altre dia no sé qui xerrava, que em dius que les cooperatives ja fan coses per evitar l'abandonament i ells ja treballen. Sí, ells tenen moltes eines per evitar l'abandonament, però jo els casos que conec, la majoria el que fan és contractar treballadors. O sigui, la cooperativa mateixa agafa les finques abandonades dels cooperativistes grans, veig que ja s'han jubilat, contracten peonatges i els fan treballar la terra. Això no és ser pagès. Jo crec que hi ha una diferència entre això i ser pagès. Bueno, seguir això, aquí això ho teniu. Los de les associacions, que també m'ho saltaré perquè ja han parlat de Terra Franca i així. Llavors, què passa? Arriba l'any 2016 i jo no sé què va passar, que aquí n'hi ha que estan creats el 2016 i que estan creats abans. Però tot això és un llistat de bancs de terres que ja s'han posat en marxa. Això és una barbaritat. N'hi ha molts, moltíssims. És una passada. Jo crec que són molts esforços, molt petits, en molts petits projectes, que potser si es fes d'una manera més global podríem tindre més força. Llavors, aquí doncs, explico que arran d'una jornada de PAT que es va fer l'any passat al març a la Selva, perquè s'havia creat el banc de terres de la Selva, ens vam trobar molta gent allà i arran d'aquell dia, això ho poso perquè jornades com la d'avui serveixen per a alguna cosa, que a vegades vas a una jornada i marxes i dius, bueno, arran d'allí va sorgir el banc de terres del Priorat, que s'està creant ara, i el banc de terres del Baix Camp, que us explicarà el Gesamí. Per tant, jo crec que sí, que serveix per alguna cosa, això. I potser d'avui també surten altres accions importants. Per tant, totes aquestes dades han de ser un motiu de reflexió pels gestors del territori i del sector primari. Perquè les dades és que són... Bueno, és que a vosaltres no caldria que us la posés, se la podria haver tret, i és que els partits polítics, doncs, d'un temps cap aquí, estan mostrant interès sobre això, cosa que fa 2 anys enrere no sabien el que era un banc de terres. Ara sí, hòstia, la CUP, qui deuen ser estos de la CUP? Bueno, Esquerra sembla que també, no sé exactament, no conec els interessos. Llavors, ràpidament, els reptes dels bancs de terres en general, quins poden ser? Pues, reduir les dificultats d'accés a la terra, aturar l'evident abandonament de l'agricultura i la pagesia, que això va en relació amb el que deia, no sé si ho deia la Vanessa, que és important treballar la terra abandonada, però que potser és més important que no se n'abandono més, perquè clar, això és un procés que no pare. Si és més interessant treballar una terra que no s'arriba a abandonar que haver de recuperar una que ja està abandonada perquè costa molt més. Mantindre i recuperar cultius, conservar les funcions dels sòls, molt important, perquè si no passa el que passa en l'especulació. És un sistema de gestió sostenible del territori, també un repte és la recuperació del sector primari i creació de nous llocs de treball. Llavors, ràpidament, si nosaltres som un tècnic o un regidor d'un ajuntament o d'un consell comarcal o d'on sigui i volem posar en marxa un banc de terres, jo ara això crec que m'ho saltaré perquè si no no podrà parlar gens a mi, però haurem de tindre en compte moltes coses. Sobretot no féssim un copiar i pegar, perquè no funciona. Cada territori té les seues peculiaritats i les seues especificitats. No és el mateix el Priorat que el Baix Camp. Estem al costat. I evidentment, ostres, les terres que hi ha aquí no tenen res a veure en com és la nostra estructura. Per tant, si aneu a fer un banc de terres haureu de prendre moltes decisions abans. No féssiu la pàgina web, per favor, sense un contingut, perquè te trobes que hi ha pobles que han fet bancs de terres i han fet una pàgina web. No hi ha contingut. I això és un problema, perquè això no genera seguretat. Això el que genera és inseguretat. És a dir, com jo he de confiar en un agent
que gestionar la meva terra si no hi ha contingut. Més val no fer res que fer un malament. Jo ho veig així. Després, si com era, discutim. Haurem de decidir quin tipus de terres volem incloure, perquè, clar, tenim terres públiques, tenim terres privades, tenim terres forestals, agrícoles, periurbanes, podem fer horts, podem fer moltíssimes coses, però han de prendre decisions abans, perquè la gent ens preguntarà i no ens podem quedar així. No sé, no, hem de saber. Jo li dic determinar la filosofia del banc de terres. Per determinar la filosofia del nostre banc de terres haurem de fer una diagnosi territorial, per molt senzilla que sigui, o sigui, s'haurà de fer. Ja n'hi ha moltes de fetes. Arropleguem alguna cosa que ja ho he fet. Mirem a veure per què s'abandona la terra. Perquè si resulta que és tan complicat treballar-la, a veure qui el fem anar a treballar allà. Si jo no hi aniria, potser un altre tampoc. O sigui, i hi ha terres que és molt difícil que les tornéssim a posar en marxa perquè, ostres, costen molt de treballar i la productivitat és molt baixa. Per tant, ojo, a veure on enviem a la gent. Passo. Passo. Hosti, us esteu adormint, no? No. Això ho poso perquè jo crec que és important fer quan sapiguéssim les terres que tenim abandonades al nostre municipi o al nostre, el que sigui, és igual, comarca o província o més igual a mida, que estaria bé saber-ho per anar a buscar també els propietaris, que no siguen ells els que vinguin perquè no vindran, hauríem de fer, de conèixer la idoneïtat de les finques que tenim, perquè si no podem ficar gent en un marrón. Llavors, hem de conèixer. Jo, quan vaig fer el meu treball, vaig determinar aquests paràmetres, perquè jo treballava a Vandellòs i allí doncs, teníem uns factors limitants. Cadascú tindrà els seus factors limitants. Doncs, en un lloc que hi ha molta aigua, doncs, l'aigua no ho serà. Allà no n'hi ha, per tant, és un factor limitant. No us ho explico més, però entenc que doncs, podríem fer una cosa semblant a això. Un mapa de la nostra zona a treballar, on les finques tenim localitzades les finques i sabem la idoneïtat que tenen per treballar-les, perquè les més idònies doncs, són les primeres que tindran sortida i a veure què fem amb les que no ho són tant, que potser tenen altres sortides. Llavors, quan ja està en marxa el banc de terres, doncs, si això, elaborar la base de dades per crear ofertes i demandes, que això és un registre, molt important jo crec, serà fer la recerca dels propietaris i difusió del projecte per captar usuaris. La difusió del projecte sembla una rucada, però no ho és, perquè a vegades se fa amb molta il·lusió, però la gent no ho coneix. Si la gent no ho coneix, que és la matèria que tenim per treballar, que és la gent, com per exemple el Banc de Terres del Baix Camp, jo em trobo que ho xerrem i no es coneix. Encara no està. Encara no està, però, hi ha, però els gestors del territori potser sí que haurien de saber què s'està fent. No, home, que no. No enrotllo. Però vull dir, encara no funciona, però per començar a fer este run-run, que ha d'anar de baix cap dalt, pues, si ha de ser un projecte d'èxit, també ha de començar ja. I no tot ho pots fer tu, que és el que et deia jo abans. I és una qüestió d'una voluntat més profunda, em sembla a mi. Si tenim ofertes i tenim demandes, doncs haurem de ficar en contacte els oferents i els demandants, que això ja és el sumum i la culminació d'això, que els demandants poden ser pagesos que volen augmentar la seva base territorial o nous pagesos. I al final signem un acord. No entraré en els tipus d'acords. Hi ha bancs que fan acords de custòdia territorial i agrària, o hi ha que fan acords de cessió sense intercanvi de res, hi ha que fan un petit lloguer, això ja es veurà. I a vegades doncs, els bancs ho deixen en mans de l'oferent i el demandant. Només fan un acompanyament. Vull dir que això... ara mateix. Mira, que això m'ho salto també i paro ja de parlar.
Bueno, espero que... És que us voldria explicar moltes coses, però vull que xerréssiu altres també. Si teniu preguntes, us podria explicar del Banc de Terres de la Selva del Camp, que és este que es va crear l'any passat. És un municipi que està al costat de Reus, petit, que bueno, pues això, també té un regidor d'agricultura i va dir, vinga, anem a fer un Banc de Terres. Pues és un projecte molt xulo, però no té moviment. No té mitjans, no té recursos, és el regidor que s'ha il·luminat i la... a la Selva, el Jordi Vinyals. Una noia administrativa que està a la porta de l'Ajuntament, que igual li vas a posar una queixa perquè no va a la farola del teu carrer, que vas a oferir una terra, que vas a demanar un ajut per no sé quantos, o sigui, aquella noia fa 500.000 tasques, pues si li ofereixes terra o apunta, ja. Són els mitjans que tenen. Això és un banc de terres? Ell diu borsa. Bueno, és veritat. Això és una borsa de terres? Jo crec que no. És un projecte, pot ser, o és una idea, però ha de ser una altra cosa. Bueno, no. S'ha elevat l'hora, diguem-ne, que com a mínim hi ha de fer. Sí. Sí, clar. Jo ho valoro molt i a més és que en té moltes ganes, però sense mitjans no podem fer res, és que no dona. Sí, tenen lo, no sé què li explicava, tenen lo guardaterme, és un de la brigada, que pues, igual se'n va a veure un abocament il·legal de runa no sé on, com a lo millor l'envien a mirar si una finca està abandonada, que fa també 50.000 coses. Bueno, sí, és un començament d'algo i ara que comenceu del Baix Camp, doncs, igual no, se pot incorporar i fer la cosa grossa. Però jo arribats en este punt, després de pegar-li moltes voltes, me sembla que els bancs de terres locals d'un municipi queda molt just. Han de saltar en una escala superior. No sé si ha de ser... Dis-me. Jo crec que han de saltar una escala superior perquè me sembla que ja ho hem superat. Molts municipis, i vosaltres esteu interessats en això, ni tenen, però quan vas a buscar informació o truques, o ningú se n'encarregue, o no saben de què va, o... Bueno, 50.000 casuístiques que mai he trobat jo, o com el del Garraf, el Banc de Terres del Garraf, que potser el coneixeu. Jo quan vaig estar fent el projecte vaig trucar, vaig aconseguir parlar amb la tècnica, però es veu que allò era una ajuda del SOC. Quan van tindre l'ajuda del SOC hi havia banc. Quan se va acabar l'ajuda del SOC se va parar el banc. Pues a lo millor ara els hi tornen a donar l'ajuda i pues, potser ho reprendran. En el temps que va funcionar pues, van fer uns tallers, una formació d'agricultura ecològica, ho va fer una sèrie d'alumnes que crec que eren gent aturada, van agafar una finca i la van començar a treballar. Clar, jo no sé si això és un banc de terres o és una acció puntual per recuperar una finca, que també està bé. Va vindre, era l'alcalde d'Òrrius, que va vindre a Reus. També tenen un banc de terres, tenen un acord. Està molt bé, està molt bé. Que està superbé, però vull dir, anem a ja, potser, a fer un salt més cap allà i totes aquestes accions tan diminutes que estan molt bé, anem a fer-les una mica més grans, perquè és que en este pas potser el punt de no retorn ja l'estem a punt d'enxampar, que ja fa temps que parlem, no? Que estem a punt d'arribar a que potser ja no ho recuperem. Pues, si no fem un salt, com el del Baix Camp, que ha fet el salt cap a la comarca, pues potser no me'n sortirem. Sí, sí que me'n sortirem. No vull ser pessimista. Però ho dic perquè jo no sé qui sou, llavors jo no sé si sou regidors d'ajuntaments o així, però potser aneu ajuntant ja en altres i si us reuniu i aquestes coses en altres gestors i així, doncs aneu passant el rum-rum cap amunt i fem una mica de salt i el pròxim dia convidem a la Meritxell Serret, i que ara el dia 8, no sé qui li explicava, fan una jornada de bancs de terres al Caixa Fòrum, que potser us pot interessar, ja us, bueno, tu tens, no? Ja, que vindran a xerrar del de Galícia, d'Astúries,
de safers, de terra de liens, bueno, això pot ser el boom. Aquí ja la Meritxell lo posa en marxa i ja el Banc de Terres Català, segur. Bueno, deixo xerrar el Gesamí i sí, a veure si... Sí, si voleu, el tema preguntes i si els esperen després, sí. No, que els expliqui el Gesamí. Jo havia posat al final unes, com unes reflexions per poder dinamitzar una mica, però no ho poso perquè... Després les posem. Després les posem, sí. La farem com un grup específic de Bancs de Terra, quan ho explicava abans. Gràcies per escoltar-me. Va. Vale, doncs jo us explicaré una mica des de la realitat del Baix Camp el que estem fent. La realitat del Baix Camp és la d'una comarca amb un terra molt bo per l'agricultura, amb una comarca eminentment agrícola que ha patit una industrialització brutal. Brutal en el sentit tòxic. Estem respirant allí merda. I el camp ha quedat com la Ventafocs, bàsicament. És a dir, si s'ha sumat la crisi de preus de la fruita seca dels últims 30 anys, amb l'oportunitat de tenir rentes tant en la indústria com en el turisme. Llavors els pares han dit als seus fills, fill meu, vés a estudiar, vés a treballar al polígon, fes qualsevol cosa, excepte menys treballar a la terra. I a part, bueno, és com, vale, això, i al mateix temps, però bueno, això, la terra com de més a més, vine els caps de setmana, en comptes de... t'aixeques després d'anar a la festa i vens aquí a treballar a terra. Llavors hi ha com una ruptura generacional, és a dir, els fills d'aquests pares que han dit això no en volen saber gaire cosa de la terra, o sigui, ho fan molts, vull dir, estic generalitzant amb tots els errors que comporta una generalització, perquè hi ha casos i casos, però en general és així. Quan es mor el pare, el fill ja passa de la terra, perquè ho feia perquè el pare pues, estigués content, no? I la terra cuidada. I això va portant un abandonament molt gran, sobretot en la zona d'interior. O sigui, hi ha dues realitats. Hi ha el pla, que és rentable, i allí el pare ha dit al fill sí. I hi ha la zona de més arrugadeta, més arrugada, de turonets i tal, i bancals, que allí doncs, no es percep la rentabilitat de la terra, no? I llavors, bueno, aquest és el punt de partida, amb una població agrícola que, per un costat, sent una mica de nostàlgia dels temps en els que tot el poble era pagès i tots anaven a... Hi havia una cultura pagesa, inclús també d'arrimar l'ombro l'un amb l'altre. I per un altre costat, això és una part, la nostàlgia, per l'altre costat l'autoodi aquest que dèiem, l'agropessimisme, de dir, tot això no serveix per res, ha quedat superat per la modernitat, no val res, no? Llavors, quan... què passa? Que els qui estan motivats per anar a la terra, a treballar-la, normalment són els nets o els besnets que ja estan a la ciutat, que ja... tenen ganes de veure camp, de respirar aire fresc, de no tenir un jefe que li digui com han de fer les coses, tota una sèrie de valors més, diguéssim, per dir-ho d'alguna manera, pues, espirituals, socials, polítics, digue-li com vulguis, i que la rentabilitat doncs, és important, evidentment, per guanyar-se la vida, però potser no aspiren a comprar-se el tractor més gran. I per superar aquest... O sigui, això és una, ja s'ho he dit abans, és una mesura doncs, de comprar-se el més gran és com per fer valdre, no? que o sigui, justificar que tu t'has quedat a la terra i que pots tenir èxit i triomfar. La manera que ells tenen d'evidenciar això és poder fer-ho gros, no? Llavors hi ha tot aquest altre sector que no ens importa això, tenen uns altres valors, però no tenen el coneixement ancestral que tenen els altres. I els altres tenen el coneixement ancestral però no confien que aquests nous que vinguin siguin dignes mereixedors de rebre'l.
En general passa això. Llavors s'ha de trencar aquesta desconfiança perquè hi hagi aquesta transmissió i si pot ser, és a dir, hi ha una part del coneixement ancestral molt vàlida i molt rescatable i hi ha una altra part que ja està molt impregnada de la revolució verda, d'agroquímics i tal, no? Llavors és com els que venen de nou igual tenen més inquietud agroecològica, però desarrelament. Llavors el repte que tinc aquí com a professional és procurar que hi hagi un bon encaix entre els dos perfils, no? Bueno, llavors hem de ser molt... O sigui, bueno, jo... Per mi seria revolucionari, ho col·lectivitzaria tot i tal, però no, no va així la cosa, no? He de ser molt cautelós amb la voluntat del propietari, perquè ell se senti respectat i se senti, doncs, que... respectat i que pugui confiar que la seva, si cedeix la terra, arribarà a bon port. Això és el que he detectat. Després de fer, bueno, fet el primer que he fet, quan vaig començar al gener, un tomb per tota la comarca, pels representants dels ajuntaments que, bueno, pertinents, alguns alcaldes, altres regidors, altres tècnics, depèn de l'ajuntament, i els representants de les cooperatives agràries. No només això, m'he fet un diagnòstic de necessitats i oportunitats i obstacles pel Banc de Terra. És a dir, i amb això enllaço amb el que deies tu del contingut. I una part de la meva feina és crear una eina que l'estic intentant crear perquè sigui vàlida pel Baix Camp, pel Priorat o pel Pallars, o sigui, bastant neutra, que és simplement gestionar el contacte entre uns i altres, o sigui, que ja en parlaré. I l'altra part és la de posar-hi, investigar models i donar i incentivar, promocionar idees amb solera, o sigui, idees que puguin funcionar, de com aprofitar aquestes terres que s'han abandonat, perquè evidentment el pla és agroindústria i això ja ho transformarem més endavant perquè és ja funciona així, per tant només l'únic argument que pots donar al pla és que ostres, estaria millor fer-ho ecològic perquè doncs, abans el meu besavi agafava l'aigua del pou del mas i la portava a Reus per beure i ara de posar un filtre d'osmosi, no? Vull dir, per aquest valor ambiental val la pena revertir l'agroindústria, però això és més difícil d'abordar d'inici perquè econòmicament ja funciona. On tenim més possibilitats de transformar cap a l'ecològic, cap a l'agroecologia, és a les zones menys rentables. Però llavors tenim el repte de buscar una rentabilitat, no només quedar-nos en lo bonic que és fer les coses com abans, i el bonic tal, perquè la gent allà això li sona hippie. El que vol és que s'hi puguin dedicar i que es creïn llocs de treball, no? Llavors, realment és possible. Els models agroecològics són viables, també, econòmicament, si no aspires a molt, no? Llavors, bueno, per la part que he dit de l'eina, que pugui ser vàlida, estem creant una pàgina web que serà de promoció interna, doncs una mica com tenen Terra Franca, no? Que només veus les terres quan estàs inscrit com a usuari, una manera de protegir-ho de l'especulació, de si fots un mil anuncios que el pugui veure tothom, pues algú dirà, ah, mira, ara em faré pagès perquè he trobat un xollo. I igual no vol fer-se pagès, el que vol és després amb aquest xollo, pues, no sé, treure una... O algú que diu, ah, pues mira això, va, vaig a comprar-ho. És per filtrar, no? Només podran veure les terres els que estiguin inscrits com a usuaris i hagin almenys omplert un formulari en el que m'expliquin què és el que... Bueno, quina és la seva experiència prèvia amb la terra
quina és la seva formació relacionada amb l'agricultura i sobretot quin és el seu projecte, què és el que volen fer. Si volen fer hortes, si volen fer fruita seca, tal. I per l'altre costat, el propietari m'explicarà la seva terra a nivell físic i agronòmic, quines qualitats té, si hi ha, si és de secar, si és de regadiu, si hi ha una bassa, si no hi és, si té electricitat, si no en té, si té una nau, si no en té, si hi havia avellaners o ametllers o olivers, si està abandonat, si no, tot això per tal de que un cop, i també, bueno, també al propietari li preguntarem sobre què és el que ell busca, quina és la seva expectativa amb aquella terra. Si el que vol és treure'n un rendiment econòmic, per tant arrendar-ho, bueno, en alguns casos potser li hauria de dir estàs flipant, i en altres doncs potser sí que pot aspirar a arrendar-ho, no? I, o si només vol, doncs, diguéssim, despreocupar-se'n i no tenir gaires problemes, o si vol, doncs, que es mantingui el valor de la terra amb els arbres i tot com ho tenia i que segueixi així. És a dir, saber això és important per buscar aquest encaix. Llavors, aquest encaix, en un principi, el puc promoure, però també estem creant una eina perquè ells mateixos es trobin. És a dir, la idea és tenir el map, l'ortofotomapa del territori amb la interfaç del cadastre, les parcel·les cadastrals, tu puguis veure com el SIGPAC, i que al clicar en una parcel·la se't desplegui la informació d'aquella parcel·la en els camps que he comentat. I per un altre costat també que et puguis tenir una llista de demandants que el puguis clicar i desplegar-te, doncs, la informació d'aquella persona. Llavors que tant el propietari com el demandant puguin ser actius a l'hora de sol·licitar conèixer la contrapart. D'aquesta manera ells no tindran directament el número de telèfon. Ho vaig veure així per la cultura aquesta desconfiada i recelosa, que si amb un propietari comencen a atabalar quatre persones, cinc, sis, preguntant-li per la terra i de necessitar-se i tal i qual, doncs potser s'atabala, i també per estar allò al mig. Estar al mig donant aquest marc de confiança i seguretat de tenir una figura de mediador que en un principi és neutral, i que et permet relaxar la trinxera en la que et poses a l'hora de negociar, no? Perquè cadascú doncs mira per ell i llavors dius, hòstia, aquest altre igual m'està fotent el pèl o no. Bueno, doncs, una figura neutral, en aquest cas, el que faria, doncs, és que diuen, mira, l'ús i costum és, doncs, que si tens una terra que està a dalt de la muntanya, que no té rec i tal i qual, està abandonada, home, pues, no em pots demanar gaire cosa, podem fer una sessió els anys que tu vulguis, pot ser progressiva. És una mica recomanar per desencallar, no? Llavors jo promouré aquestes cites, ja ho estic fent, de fet, encara que no estigui aprovat el reglament, ja aquesta feina l'estic començant a fer. En pic que estigui aprovat el reglament, ja podré començar a formalitzar contractes. Formalitzar contractes vol dir, doncs, que tindrem una còpia al propietari, una còpia al pagès i una còpia al Consell Comarcal. En el cas de que hi hagi alguna desavenença, també és oferir el servei de mediació postcontracte. És a dir, no, mira, m'ha tallat aquell arbre que tenia allí, tal i qual, home, doncs a veure, aquí havien dit que no havies de tocar doncs res, doncs mira, això no ho pots fer, hauries de compensar-lo d'alguna manera. Doncs que no sigui, o jo que sé, o el pagès que diu, és que jo ho faig ecològic i m'ha vingut aquí a fotre'm la bulla perquè tinc d'arrabassar i jo tallo l'estiu, perquè ara a la primavera doncs no em cal tallar l'arrabassar. Doncs bueno, doncs anar i explicar-li
al propietari que això és així i tal, no? Fer aquesta, aquesta funció, doncs, al final el que feia abans el jutge de pau, doncs és fer això, no? D'aquesta manera es pretén vèncer la desconfiança i el recel de cedir la terra, no? I altres coses que em generen, bueno, llavors això és una part, que és el banc de terra, visualitzar el banc de terra, ara ha sortit la licitació per fer la web i ja hi ha una empresa que ho farà i tal i qual. I una de les condicions al plec tècnic és que estigués fet amb software lliure, o amb codi obert, més aviat, codi obert. Per què? Doncs perquè quan els companys del Priorat s'hi posin, ho puguin aprofitar. Perquè quan els de la Comissió de Polítiques Ambientals de les Terres de l'Ebre també hi van a tenir, ho puguin aprofitar. Perquè quan els companys de Terra Franca i tal, doncs també ho puguin aprofitar. I tenir sobre aquella base i caracteritzar-s'ho com vulguin. I una mica la visió és que si això funciona al Baix Camp i la necessitat i el problema és a tota Catalunya, doncs igual doncs es pot extrapolar alguna cosa de l'eina, doncs no partir de zero i fer-ho servir, no? Que això, bueno, doncs ha passat així d'escrit llevis per allí pel Consell Comarcal, perquè els Consells Comarcals a vegades, no, volen fer posar-se la medalleta per ells i nosaltres mirem per nosaltres i no tenim per què ocupar-nos dels problemes del veí, però bueno, ha passat, ha colat. Llavors, a vegades tenim marge de maniobra els tècnics per allí. I llavors, de la part aquesta del relleu agrari, de la connexió entre la saviesa ancestral de la terra que es va passant de generació en generació i els nouvinguts, doncs estem en un punt, com deia la companya, apropant-nos al no retorn. És a dir, els qui encarnen més aquest coneixement i aquest valor de saber fer de la terra ja tenen més de 60 anys. I alguns, els que, o sigui, com més vells són, més savis. Així generalitzant també, eh? Llavors estem en un punt en el que és important donar-li, primer, fer que aquesta gent entengui el valor que té el que ells saben, perquè es motivin per transmetre-ho i acompanyar-ho de persones joves que també entenguin el valor del que aquesta gent sap, per poder-ho rebre. Bueno, llavors se m'ocorren coses com ajuntar amb un jove que ha sortit de l'Institut d'Horticultura i Jardineria o dels cursos d'agricultura ecològica per aturats amb un jubilat que està, doncs, a la recta final de la seva vida laboral. Bueno, no que hagi acabat la vida laboral, però està encara allí amb l'explotació, i promoure aquest encontre i aquest relleu, no? El que ve de nou potser comença a introduir tècniques d'agricultura ecològica que l'altre, doncs, bueno, no coneix i tal, i l'altre li explica, doncs, quan és la millor lluna per podar, per cavar, per abonar, per regar, i quan s'ha de fer cada cosa, i és el que entén el ritme de la terra, que això és el ritme de la terra, és el que falta a l'estudiant que acaba de sortir, el ritme de la terra i el ritme d'una explotació i el que t'hi jugues, no? Quan tens la... No? Quan has de decidir si aquesta nit surto amb els col·legues o me quedo a casa perquè demà és temps de llaurar o de podar, doncs que tinguis... O sigui, és necessari tenir l'experiència de les conseqüències de, per exemple, decidir anar tant de festa aquella nit, no? Ja s'acaba el temps? Perquè així després... Vale. Sí. És a mi que han dit que els deixaríem xerrar. És veritat, ja m'estic enrotllant, ja no... Vale. Bueno, en fi...
Vale, doncs no m'enrotllo més amb això i vull passar també a un tema que em sembla important per generar debat, que és... un és aquest assumpte de com podem vèncer aquest recel, aquesta desconfiança, aquest cisma generacional, i l'altre és el que s'incorpora de nou, el que ve de nou a fer de pagès i no té família pagesa, doncs va, dones una terra i dirà, bueno, sí, hòstia, i ara he de tenir maquinària per portar això, on estan les eines, o... Que s'espavili. Ja, que s'espavili, però... Si te pregunto això, sobre ja. Bueno, però si estem promovent gent de l'atur que està cobrant 400 euros i s'han de fer pagesos, vull dir, hi ha alguna cosa que falla aquí. Perquè, o sigui, per molt que hagis fet un curs, si no tens rodatge, difícil que t'atreveixis, difícil. Llavors falta el pas intermig aquest del rodatge, i el rodatge ha de ser necessàriament portar una explotació, però per portar una explotació la Seguretat Social te demana que et donis d'alta de la Seguretat Social, no? I començar ja pagant 150 euros és complicat. No és així, clar, s'ha d'agafar rodatge. El tema de tenir eines a disposició és important, i també estic treballant a la banda de recursos, però aquest tema doncs és més complex i ja el deixem per un altre dia. Doncs bueno, ara seguim. Llavors, que havíem pensat que en comptes de fer això que és poc operatiu, on la gent pot expressar-se poc, i que potser hi ha diferents interessos, no? Perquè potser pues, aprofitant que ostres, l'experiència del Bastant, no? El David hi ha hagut de marxar, però bueno, tot el tema dels comunals, potser hi ha gent que té molt més interès en ostres, com es pot promoure, no? Pues, més a nivell d'això, pues, que podia sortir un grup que podia estar més informant-se sobre el tema dels comunals, un grup que podia tractar més el tema bancs de terres, això, els reptes aquests que anava apuntant la Gisela i que jo crec que la Vanessa també segur que en vol aportar. I havíem pensat un tercer i un quart, que anar a veure si que tampoc cal que siguem molt petits, els grups, però que si el Tesamil, que heu vist que té molt... moltes preguntes al cap, segur que si us interessa més una experiència més pràctica de, ostres, en el meu territori volia fer un banc de terres, i pues, a través de la seva experiència pràctica segur que es pot generar un debat, perquè si no l'ajuntaríem amb el mateix de bancs de terres, i el que deia abans de l'organització pagesa. Llavors, si us sembla, cantonades, i si veiem que una cantonada queda molt buida, s'ajuntarà amb els altres grups i iau, així una miqueta àgil. Jo no sé si hi ha algú més que vol proposar, fins i tot algun tema que digui... Si heu dit quatre, no? Sí, més o menys aquests són els generals, però si dieu que... mira, jo crec que ens hem oblidat fer això, saps? Per exemple, abans sortia parlant amb el Sergi la possibilitat de fer demandes més concretes i més punyents del que és el Parlament, no? Però si inclús aquest tercer grup que proposàvem, el quart, d'acció més política o organització política, igual pot tractar, per exemple, aquestes línies més institucionals, no sé, és una proposta. Però vull dir que això ho podem fer entre tots. Si hi ha algú que té algun grup a proposar, no sé. Però és que li hem tres, no? Banc de terres, sí, comunals i legislació, sí, no? Sí, bancs de terres, comunals i organització, acció política, sí, que pot ser àmbit institucional com àmbit social o... Entenem bancs de terres, això, no? Quan ho proposàvem era de dir això, sobretot tècnics que hagin pogut venir d'alguns ajuntaments o gent que està en algun municipi que té ganes d'engegar una proposta. I que llavors en petit grup tindreu més oportunitat de més al detall, no? I, ostres, que...
gent que, com heu vist, li ha donat molt al coco i ha estat allò mirant-se papers, experiències i així, que més en un petit format potser aprofitareu més, saps? Perquè serà més un diàleg, més àgil. Llavors, ara és moment tothom de peus.